Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Esteu de pont? D'aquaducte? No n'heu fet? Nosaltres no en fem, eh? Dia feiner, dia festiu, un altre cop feiner, un altre cop festiu, un altre cop feiner. Si algú està una miqueta desorientat, és el més normal. I com que demà és festa i no podem passar una setmana sense ell, li hem dit a l'Antoni Bassas: vine dimecres, Antoni, bona tarda. És l'honor que em fas, Helena, no? De debò. Saps quin dia és avui? És que realment... No sé què faig aquí i no és dijous. Jo crec que això encara desorienta més, perquè no saps la quantitat de gent que em diu: vostè va el divendres, els dijous. Sí, sí. És una frase feta, ja. Escolta una cosa, però tu fas pont o no? No n'he fet dilluns, no n'he fet avui. Intentaré fer-ne divendres. Molt bé. Bé, ahir era festa, era el dia de la Constitució. Tenim imatges d'aquesta celebració que es va fer, per exemple, imatges de la manifestació de Barcelona, una manifestació a favor de la unitat d'Espanya que va tenir un èxit molt relatiu, a jutjar per les imatges que esteu veient. Mentrestant, a Madrid es celebrava la recepció oficial del Dia de la Constitució al Congrés dels Diputats. Estem veient imatges de Mariano Rajoy, que va aprofitar l'avinentesa per deixar clar que no té cap pressa a reformar la Constitució i que la seva prioritat és buscar un nou sistema de finançament autonòmic. I enmig de tota aquesta setmana estranya i d'aquesta també operació diàleg, de la qual ja fa dies que en parlem, de part del govern espanyol amb Catalunya, avui la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría està a Catalunya, on hi té ja un despatx a la delegació del govern, i en 20 dies, Antoni, és la tercera vegada que ve, però aprofita per reunir-se amb l'oposició. Si veiessis com et mira la vicepresidenta... A veure... Just ara. No, aviam, començant per això de la Constitució, jo avui és molt curiós perquè almenys La Razón, La Vanguardia, El Periódico, L'Ara, me'n deixo, El País, titulen exactament igual: Rajoy refreda, Rajoy enfria. Què és el que enfria? Doncs la idea de la possibilitat de reformar, ja ho veuràs, fixa-t'hi, això a dintre, a la casalada a dintre, però en els altres estan tots... El Pujol, perdó, què digui el Pujol, el Rajoy refreda, està tot arreu, no? Sí, sí. Bueno, què és això? Jo crec que això té lògica, és a dir, aviam, entenguem-nos, el Partit Popular, o aleshores Aliança Popular, ja va anar una miqueta arrossegada a fer una Constitució que parlés d'autonomies i de nacionalitats i regions. El ponent constitucional era Manuel Fraga. Però a part d'això, ja se sap que Mariano Rajoy és una persona que més aviat és de refredar. No el veuràs mai que escalfi res, que exciti res. Bé, és normal que un partit que diu: no, és que jo, Espanya, tal com està i ja m'està bé, no vulgui cap mena de reforma. Després, acabes de sentir ara el president dels socialistes, el president provisional dels socialistes, dient que de nación solo hay una. Per cert, ja s'ho parlaran amb Miquel Iceta i amb quantes n'hi ha, perquè amb això no es posen d'acord, no? Bé, el que vull dir és que, i per no parlar de Ciutadans, o sigui, els tres partits amb més representació al Parlament espanyol no en veuen la necessitat. I té algun sentit, això, perquè... És veritat que reformar una Constitució és una cosa molt seriosa, que el que fan normalment els països, de tant en tant fan alguna reforma, però sobretot és fer una lectura o un desenvolupament que pugui ser considerat constitucional sense haver de fer un referèndum, i en fi, tot el mecanisme de reforma, que Espanya, a més, és molt garantista, perquè implicaria no només una gran majoria al Parlament, sinó que un cop aprovada la reforma s'han de tornar a fer eleccions, etc. Bé... Aviam, per què l'hauríem de fer, una reforma? Es demana molt allò que es diu una reforma de caràcter territorial. Una reforma que digui, doncs, no sé, a Espanya hi ha determinades nacions, hi ha Catalunya, hi ha el País Basc, els sistemes de finançament, tot això ha d'anar a la Constitució. Bé, això potser els interessarà a alguns bascos i a alguns catalans, però a aquests que acabo de dir no els interessa gens. Per tant, no hi ha pressa, no hi ha cap mena d'interès. Aleshores... Què és el que es proposa a canvi? Diuen: tocarem el sistema de finançament. Bé, perdoni, és la seva obligació. És que fa 2 anys que havia d'estar reformat el sistema de finançament. No s'ha fet, anem 2 anys en retard. Un sistema de finançament on Catalunya és la tercera que més paga i la desena a l'hora de cobrar. Però enviarem ara, amb això de la majoria relativa que tenim, hem entrat en una fase de diàleg i ara la vicepresidenta es passarà molts dies a Barcelona i li posarem un despatx a la delegació del govern. I avui ha començat, fixa't, a la meitat del pont ha vingut a Barcelona. Bé, jo crec que això, sempre és molt millor el diàleg que una altra cosa, no cal dir-ho, no? És molt millor això que la judicialització constant del procés.
Però això és no voler. Això és dir que entens que hi ha un problema, però en realitat t'és igual el problema. O sigui, fa 300 anys que estem en el mateix estat. Fa 40 anys que es va aprovar la Constitució. En fa 10 que vam muntar un sacramental extraordinari amb l'Estatut. En fa 5 que hi ha les manifestacions al carrer de milions de persones. En fa 2 del 9-N. I ara ho arreglarem perquè la vicepresidenta es reunirà amb la societat catalana, civil o militar o la que sigui, i li han posat un despatx? Home, em sembla que està bastant clar que el problema que arrossega l'estat espanyol des de fa temps, ja se'l va trobar quan la República fa 80 anys, és un problema territorial que no es resol ni amb reunions ni amb cataplasmes. O se li dona una solució estructural i, per tant, constitucional, o sempre hauran d'enviar, quan no tinguin majoria, una vicepresidenta a un despatx a Barcelona. I, en conseqüència, em sembla que estem perdent una miqueta el temps. No, i crida l'atenció, no?, que en aquesta visita del dia d'avui es reuneix amb l'oposició, quan també una de les intencions en aquestes visites era aconseguir també que Carles Puigdemont anés a aquesta reunió de presidents, sí, home, en el seu moment, que era el mes de gener. És la primera, estic segur que n'hi haurà de més o de menys ambicioses, sí. Però el que vull dir-te és que això, si serveix per crear la narrativa del diàleg i que ella pugui dir, és que jo, d'aquí, no sé, d'aquí 2 anys, digui, és que jo he anat 25 vegades a Barcelona, doncs està molt bé. Però quin és el resultat de tot això? És a dir, o Espanya reconeix que té un problema i es mira tal com és ella mateixa, o aleshores aquest problema persistirà, governi qui governi, amb les majories que governi. Anem a l'educació, perquè tenim els resultats de l'informe PISA, on Catalunya ha escalat posicions i es troba ja per sobre de la mitjana dels països de l'OCDE. I bé, suposo que és una notícia per celebrar. Sí, tornem-hi. Sempre és bo treure bones notes en aquest tipus de classificacions. Crec que ho podem veure gràficament, de manera que els resultats ens indiquen que, en efecte, per exemple, pel que fa a la competència de matemàtiques, la línia vermella és la de Catalunya, doncs està clarament per sobre de la mitjana dels països desenvolupats i està clarament per sobre de la mitjana espanyola. No per sobre d'algunes comunitats espanyoles, com Madrid, per exemple, o com Castella i Lleó, que tenen millors resultats que Catalunya. No? Això pel que fa a la competència de matemàtiques. Però l'informe PISA també n'avalua d'altres, com la competència científica, on Catalunya aquí, diguéssim, que s'ha disparat, perquè en aquest cas la mitjana espanyola ha baixat també clarament, o la competència lectora, que és molt important. Sempre allò d'entens el que estàs llegint i sabria redactar, la comprensió lectora de Catalunya, aquí ha baixat una miqueta, sí, però continua per sobre de la mitjana. Bueno, l'informe PISA ja fa temps que s'ha convertit en titular cada vegada que surt, i certament millor sortir amb aquestes xifres que amb unes altres. No? Però què és l'informe PISA? Mira, jo no sóc un expert, però fa un parell d'anys vaig entrevistar a un pedagog que es diu Xavier Malgarejo, que aprofito per saludar des d'aquí, que és el màxim especialista que hi ha, jo diria que en aquests moments a Espanya, sobre el cas de Finlàndia, que sempre surt molt, molt ben posicionada. No? I parlant de l'informe PISA, em deia, oi, un moment, l'informe PISA avalua competències. És a dir, és el que diu, aquests estudiants d'aquests països són els que se'n surten millor a l'hora de solucionar un problema, a l'hora d'entendre un text, bueno, totes aquestes competències. Per tant, el que està fent és dir, aquests seran, els estudiants són, en aquests moments com a estudiants i possiblement en el futur com a treballadors, els joves més competitius del món. Per tant, el que està fent l'informe PISA és insuflar una pressió als sistemes educatius de tot el món per crear uns estudiants competitius. Com, és dolent, això? No, és com tot. Portat a l'extrem, sí, però és normal que preparem els nostres joves per, el dia de demà, trobar un lloc de treball en el que es puguin guanyar bé la vida. Però és aquest l'únic objectiu de l'escola? Estem educant només per ser competitius o estem educant per formar persones? Perquè, recordava el professor Malgarejo, aquests països com Singapur, Hong Kong, que es mesura a part, Japó, Corea del Sud, tots aquests països que tenen una enorme competència entre ells, no es pot dir que tinguin la joventut més feliç del món. Al Japó es calcula que hi ha 1 milió de joves de 17, 18 anys en greus problemes psicològics com a conseqüència de la pressió que significa, nen o nena, traieu bones notes per anar a una bona universitat que després us doni una bona feina amb un bon sou. I això inoculat des de molt petitets. Aleshores, preguntes,
tenir un molt bon resultat a PISA, si els resultats poden ser aquests pels alumnes, ens convé o no ens convé? Jo crec que la resposta és no. I després hi ha aquest cèlebre cas finlandès. No? Com és que Finlàndia treu tan bones notes? Bueno, la primera cosa que em va dir és, en primer lloc, a Finlàndia van considerar que l'educació era una qüestió, atenció, de seguretat nacional. T'ho explico. Finlàndia està al costat d'un gegant enorme, que és Rússia abans la Unió Soviètica. I els finlandesos van dir, aquests se'ns poden menjar sempre que vulguin, però si se'ns han de menjar, intentem ser indigeribles, que no puguin amb nosaltres. Manera, cohesionar bé la nostra societat, dotar-la d'una identitat nacional molt forta, fer-la molt culta i estar culturalment, acadèmicament, molt ben preparada. No? Com ho van fer això? Bueno, per exemple, aviam si et sona això, fa 40 anys que no han tocat la llei d'educació. Van canviant els currículums, això sí, perquè naturalment el món va avançant i els ensenyaments també. Però la llei d'educació és fruit d'un consens en el que van participar no només els partits polítics, i no es toca. És que t'anava a preguntar, és que a nivell d'estat espanyol, els experiments legals que s'han fet en educació, en matèria educativa, també estan provocant, i ara que estàvem veient aquests gràfics i parlaves de les comunitats, i hi ha comunitats i comunitats, diu, les comunitats del nord porten dos cursos d'avantatge, per exemple, un noi de Catalunya o de Navarra porta dos cursos d'avantatge sobre un noi de Canàries. Dius, a nivell estatal, a nivell de país, això també s'ha de plantejar. Sí. Perquè aquí hi han hagut moltes lleis i una llei que ha anul·lat una altra, que fins i tot ha provocat que el mateix professorat estigui molt desorientat ja. Però sent important el professorat, no cal dir-ho, Miguel Alejo deia, sobretot, recordeu, l'educació és com un tamboret i com a tal té tres potes, que és l'escola, és la família, però és tota la societat. I em deia, per exemple, a Finlàndia ser mestre és un honor. A Finlàndia, un mestre té una consideració social equivalent a la que aquí pugui tenir un enginyer. Un sou de 1.600-1.800 euros al mes. Una nota de tall a la universitat per ser mestre a Finlàndia de 9,5. 9,5. Atenció, i després de la nota de tall, et fan una prova d'idoneïtat, perquè tu pots ser molt llest i molt bo aprovant exàmens, però potser la canalla no t'agrada. I, per tant, si a més d'un 9,5 has sigut monitor d'un esplai, has sigut cap d'agrupament, tot això compta pel teu expedient, no? Bueno, estem parlant, per tant, d'una societat on fan coses que aquí diríem, però com és possible? Els nens finlandesos, saps a quina edat que treuen tan bones notes, saps a quina edat comencen a saber llegir i escriure? Als 7 anys. Als 7, sí. Cara. Sí, ho fan materialment quan el nen està reclamant a crits que li ensenyin a llegir i escriure. De manera que, aleshores, agafa un llibre i... I saps com ho fan, això? Perquè quan té necessitat i ganes. Perquè quan va a casa, veu els dibuixos animats en anglès, subtitulats en finès, i no ho entén. Veu allà unes lletres que no entén, i es mor de ganes d'entendre aquelles lletres. Va. Sí, la set de saber... Si jo no dic que s'hagi de... No, no, a més, no és la meva especialitat, no ho sé. Estàs definint, descrivint el que passa allà. Sí, el que passa allà, no? Però és evident que d'allà n'han fet una qüestió molt important, de manera... que el que fan és educar en la quantitat i en la qualitat. A vegades penses que si no aconseguim millors resultats és perquè no som capaços de considerar això com un honor tampoc, no? I en general, vaja, els nostres fills són la joia de la corona de la societat, perquè són el futur. I tant, són el futur. Avui es parlava de l'educació universitària, de l'FP, de les sortides professionals, i en aquest aspecte, parlant de futur, una mica l'interrogant que moltes vegades tens com a pare és allò que en un moment de dubte per part dels estudiants antigament es deia no, a la universitat, que això és sinònim de trobar feina immediatament, i ara això tampoc. Això ha canviat, perquè també tecnològicament la societat ha evolucionat moltíssim. No tots són els estudis, també hi ha la teva responsabilitat individual, en fi, tot allò que dèiem, no? El que tu et puguis trobar a casa, l'ambient d'estudi, d'estimular l'estudi que et puguis trobar a casa. Escolta, hem de tornar a parlar de futbol en relació amb delictes fiscals d'Hisenda. En aquest cas, però, la novetat no afecta a un jugador del Barça, sinó del Real Madrid, a Cristiano Ronaldo. A diversos jugadors del Madrid, però... I ara parlem ja en plural, perquè en les últimes hores, efectivament, la, diguem que és, si no m'equivoco, la Fiscalia Provincial de Madrid, que ja ha obert investigació sobre Alonso, Di María i Corballo. Bueno, bé, doncs benvinguts al club, i mai millor dit. Jo crec que després del que vàrem arribar a sentir en el cas Messi, estem legitimats per establir una comparació que ens permeti
que ens permeti saber si hi haurà equitat en el tracte des d'un punt de vista mediàtic, des d'un punt de vista jurídic, des d'un punt de vista fiscal, des d'un punt de vista governamental. Jo crec, de moment, molt em fa l'efecte que no, diguéssim, que hi ha els altaveus mediàtics espanyols i, per tant, pro-madridistes són, ja això ho sabem des de fa molts anys, molt més grans que els nostres i aquí ens hi tornarem a trobar. Això penso que val la pena remarcar-ho. Quan el judici a Messi, el juny d'aquest any, l'advocat de l'Estat va dir que Messi, cito textualment, era com el capo d'una estructura criminal. Sí, sí. A mi m'agradarà saber si en alguns moments es refereixen a Cristiano Ronaldo en aquests termes, no? Però vaja, més enllà d'això de les samarretes, perquè sent això interessant de veure-ho per les diferències de tracte, aquí hi ha una cosa per mi que està una mica per sobre i que és on hi hauríem de posar la lupa, no? Evidentment, aquests futbolistes guanyen unes quantitats astronòmiques, no? I creen empreses. I aquestes empreses tenen facilitat per crear pantalles, enviar diners a paradisos fiscals, dir que tributen en un lloc i en realitat en un altre. Tot això que poden fer les empreses dels futbolistes, però que també pot fer Apple o que pot fer Inditex, per exemple, doncs no pot fer un treballador subjecte a la seva nòmina o un autònom, no? Un treballador subjecte a la seva nòmina declara... Abans de començar a posar-se els diners a la butxaca, tothom ja sap què ha guanyat i què haurà de pagar, etcètera, etcètera, no? I això, en aquests moments de desigualtats creixent al món, és un escàndol. Sempre ho és, però ara ja és un escàndol monumental. I aquest multimilionari nord-americà, Warren Buffett, que ell mateix va dir: això és una guerra i els rics l'estem guanyant. I la meva secretària, deia, paga més impostos que jo. No, amb xifres absolutes no, clar, paga més ell. Però proporcionalment paga més la seva secretària, no? Per això que et dic de la subjecció, de la nòmina, etc. Bueno, aquest és l'escàndol que, insisteixo, et diguis Ronaldo, et diguis Messi o et diguis Apple, hem de mirar d'acabar, perquè si no, aleshores que no s'estranyin que guanyi Donald Trump o que la gent li perdi la fe a un invent que no està gens malament, com és el de la democràcia. El Real Madrid també és un comunicat en què diu que demana respecte pel jugador, per Cristiano Ronaldo, que sempre ha actuat amb una actitud exemplar, ha dit. Per cert, que parlaves de l'advocat general de l'Estat, t'estaves referint a Marta Silva abans, no, quan no feies aquestes declaracions. Bueno, l'advocat de l'Estat que va venir. No. D'acord. Marta Silva és la cap dels advocats de l'Estat. És la que va ser la impulsora del litigi a Leo Messi, que ja ho ha deixat de ser, per cert. Ets directiva, ex-directiva del Real Madrid. Sí, senyor. Sí, sí, sí. Tenies algunes dades sobre ella que volies destacar, bueno, no, Marta Silva... Essencialment que, pel que sembla, aviat deixarà de ser-ho. Però sí, no sé, francament, si això està lligat o no amb el canvi de govern. D'acord. Bé, ens centrem, doncs, en una figura que ha ocupat, diguem que ja, moltes pàgines i, sobretot, més que pàgines, tuits. Donald Trump, del qual n'hem parlat abastament en aquest espai, Antoni, és portada a la revista L'Estem Veient, sisplau, revista Time, l'ha col·locat ja en portada, personatge de l'any. Sí, la revista Time ja fa dècades, d'abans de la Segona Guerra Mundial, em sembla, per exemple, que un personatge de l'any un any va ser Hitler, diguéssim, ja fa dècades, que Time decideix que hi ha un personatge de l'any. Ara en diuen persona de l'any, abans era l'home de l'any. I aleshores això no pressuposa cap valoració de caràcter ètic ni moral. No, és senzillament l'home que ha sigut notícia. Bueno, em sembla indiscutible que Donald Trump mereix aquesta portada. M'imagino que deu ser el tipus més feliç del món de veure's aquí com a persona de l'any. No? Tu diràs, escolta, n'ha protagonitzat moltes de polèmiques. Encara no és president, diguem que encara no ha pres possessió. President electe. És president electe, però en tenim unes quantes per repassar a través, sobretot, com dèiem abans, dels seus tuits. Dels seus tuits, sí. Per anar al més recent, anar al més recent és un que va enviar abans d'ahir, quan va saber que l'empresa nord-americana d'aeronàutica Boeing està treballant en la fabricació del nou model d'Air Force One, del Jumbo 747, que transporta el president dels Estats Units. I envia aquest tuit. Boeing està construint un nou 747 Air Force One per futurs presidents, però els costos estan fora de control, més de 4.000 milions de dòlars. Que es cancel·li l'ordre.
Però a mi em sembla, entre altres coses, bueno, Boeing ja li ha dit, primer, no és un avió, són dos, perquè hi ha d'haver el del president i el de reserva per si es fa malbé. Per tant, són dos F-41. Després són avions que estan a prova fins i tot de bomba nuclear, o sigui que algun blindatge especial han de tenir, a part de les tecnologies més modernes. Sempre hi ha dos tripulacions alhora, la que està en actiu i una descansant per si haguessin de fer un vol. Poden repostar en ple vol, etc. Jo... A mi, 4.000 milions... Poden repostar en ple vol, això... Poden, sí. No, per això vull aturar-me... Sí, no, l'Air Force One, no és l'avió del Tibidabo, no és qualsevol cosa, no? Però, aleshores, tu pots dir, bueno, és una bestiesa que es gastin 4.000 milions de dòlars en uns avions. Bueno, sí o no, no ho sé, però... En tot cas, primer, Boeing és una empresa nord-americana, per tant, estan donant feina a una empresa nord-americana. Però, a més... De la qual tenia moltes accions. Sí, però el que em fa gràcia és aquesta cosa que es cancel·li l'ordre, envia un tuit, ja està, que se cumpla. Jo vull pensar que ell sap perfectament que això no té caràcter executiu, vull dir. Però, de cara a l'opinió pública, sí que en té. Perquè molta gent diu, fixa't quin tio, tu, que ell estava a casa, ha vist això, i ha enviat un tuit i ja ho ha parat, tu. Ja no ens gastarem 4.000 milions de dòlars perquè ha decidit cancel·lar-ho. Bé, això ens porta, per mi, a la reflexió més interessant sobre el cas de Trump, i és que, t'hi fixes que històricament recordem que Barack Obama, entre altres coses, passarà a la història pels seus discursos. No és l'únic president. Què dir de John Fitzgerald Kennedy, els seus discursos, Roosevelt, els seus discursos, Lincoln, els seus discursos. Bé, de moment, Trump passarà pels seus tuits. 140 caràcters. Ell no fa discursos, no té ni oratòria, pots presumir que potser és que no té idees, o té idees molt senzilles, o que de seguida estan explicades i amb un tuit ja li va molt bé. Perquè, això és molt interessant, la veritat és que domina bastant l'art del tuit. Per exemple, fixem-nos en alguns tuits que ha enviat, per exemple, durant aquesta campanya electoral, un dia, referint-se a la polèmica de si hi havien o no d'ensenyar els seus comunicats mèdics, les seves revisions mèdiques, crec que els dos candidats, la deshonesta Hillary, ell es referia constantment a Hillary Clinton, sempre, no deia Hillary Clinton, deia Hillary, la deshonesta Hillary, sempre, i jo mateix hem d'entregar els informes mèdics, jo no tinc cap problema per fer-ho, i tu, Hillary, no? O sigui, la interpel·lava a través de Twitter. O, per exemple, aquest altre, l'altre dia, quan li... Està tip que li diguin que Hillary Clinton ha tret ja no sé quants milions de vots són. Més de 2 milions de vots més que ella, no? I ell contesta... a més de guanyar de manera aclaparadora jo en el sistema de col·legis electorals, és a dir, allò dels vots que atribueix cada estat, vaig guanyar un vot popular si arresten els milions de persones que van votar il·legalment. La qual cosa està dient que hi ha hagut aquí una votació absolutament alterada. Ell, per tant, està subministrant arguments a la seva gent. Perquè algú que llegeix aquest tuit i és votant de Trump, la pròxima vegada que algú li digui però la Hillary ha guanyat un vot popular, dirà no, perquè molts van votar il·legalment. O sigui, no està reconeixent que... Quan els periodistes li han preguntat, perdoni, té alguna demostració d'això? No, però van votar il·legalment, ja està. Ja està dit, ja queda escrit. Ja queda dit. L'altre dia va embolicar-la grossa amb aquest. El president de Taiwan m'ha trucat avui per desitjar-me, per donar-me felicitats per la victòria. Moltes gràcies. I aleshores li diuen, perdoni, oficialment, el president dels Estats Units no pot parlar amb el president de Taiwan. I aleshores ell contesta, interessant com els Estats Units venen a Taiwan milers de milions de dòlars en equipament militar, però no pot acceptar una trucada de felicitació. Que això està molt ben argumentat, perquè dius, perquè és allò de dir, escolta, ja n'hi ha prou d'establishment, traient-nos les caretes. Si els hi venem milions de dòlars en armament, per què no podem acceptar la trucada? Bé, doncs jo t'explicaré per què no es pot acceptar. Perquè els Estats Units oficialment no reconeixen Taiwan. L'any 1979, després d'una sèrie de moviments que hi va haver a les Nacions Unides, els Estats Units va firmar un document que deia només hi ha una Xina i Taiwan és part de la Xina. Per tant, tu no pots parlar amb el president de la Xina perquè no el reconeixes oficialment, diplomàticament. En tant com a president. És tan senzill com això. Llavors tu pots dir, però els hi venem molts milions. Sí, i a més aquest armament serveix per enfrontar-se a la Xina, amb la que tu sí que tens relacions diplomàtiques. O sigui, admeto que en la posició de Trump hi ha una certa voluntat de desfer la hipocresia, però això s'acabarà de seguida, perquè ell també la farà servir, la hipocresia, com a president.
I en tot cas l'està embolicant... Bueno, això vol dir que... Que no el controlen, tampoc no li controlen els tuits. Que no el controlen i que ell segurament tampoc no sap molt sobre... No, no, evidentment no hi havia un assessor de seguretat dient-li això no ho pot enviar. O un cap de comunicació que digui, president, això, sisplau, no... I finalment, quan dic que ella et dona arguments perquè tu entenguis què has de pensar sobre les coses, és que és amb tot. Per exemple, hi ha una cosa que el mortifica enormement, que és que als Estats Units, a la NBC, cada dissabte a la nit, des de fa més de 40 anys, hi ha un programa que es diu Saturday Night Live, on un dels moments més interessants és quan fan imitacions, com aquí fa el Polònia. Bé, doncs, Alec Baldwin, ja el vam veure l'altre dia, està fent una imitació de Donald Trump i no li agrada gens la imitació, no li agrada gens. I l'altre dia va enviar un tuit que deia just estic intentant veure el Saturday Night Live, és Night Live, és impossible de veure, totalment esbiaixat, gens divertit i la imitació de Baldwin no pot ser pitjor, trist. Bueno, doncs no, escolti'm, és molt divertit, la imitació de Baldwin és genial i és fantàstic de veure. Però ell aconsegueix, això hi ha molta gent que ho fa en política i en comunicació en general, quan intervenen en públic et diuen el que tu has de pensar perquè tu repeteixis l'argument. I l'argument ha de ser molt senzillet i per això Twitter és ideal perquè és 140 caràcters, no? I llavors et diuen... el Saturday Night Live és molt dolent i la imitació també és molt dolenta. I tu dius, bueno, doncs potser sí, i ho repeteixes, però perquè ho ha dit Trump, no? Ara podem veure una imatge del Saturday Night Live de l'altre dia i certament era bastant divertit. Mr. Trump, please stop retweeting all these random real people. You're not getting any work done. That's not true. I was elected 25 days ago, and already unemployment is at a 9-year low. Millions and millions of people have health care, and Osama bin Laden is dead. Yes, he is dead. Just like my soul and all of my hair. Quan diu que Osama bin Laden és dead, que els americans tenen cobertura, que ha baixat l'atur, clar, tot això són mèrits d'Obama, però ell ho repeteix. De tota manera, el que sí vull dir és una cosa. De la mateixa manera que... Va haver-hi polítics que van haver d'aprendre a parlar en públic, per exemple, el famós rei d'Anglaterra, que era quec, o els polítics de la República. Diu, per exemple, que Francesc Macià quedava molt bé en les fotos, però que quan va fer algun discurs per la ràdio no era tan vibrant com després Lluís Companys. Encara que els discursos s'han fet pel poder, que un discurs és una cosa llarga, on una persona sola parla i els altres callen i no repliquen. Està fet pel poder. O sigui, el que té més temps per parlar, i per parlar més a poc, normalment és el que té més poder. Però tot això no sembla importar gaire a Donald Trump, que, en certa forma, està adaptant el llenguatge polític a les noves tecnologies. Si al cap i a la fi un discurs després acabarà sent resumit en un titular en un diari, ell ja et dona el titular del diari, i et faig un tuit i t'ho explico. En fi, m'agradarà veure fins a quin punt aquesta política comunicativa de tuits pot continuar, perquè les paraules d'un president dels Estats Units... Tenen pes i tenen influència, clar. Tenen un pes enorme, no? I jo crec que potser aviat descobrirà que fent un tuit no canceles el programa del Jumbo dels 4.000 milions de dòlars. Està clar. I ara estàvem veient aquesta imatge del programa Saturday Night Live i vèiem també una actriu, Kate McKinnon, que justament ella, que és la que imita Hillary Clinton, ha adoptat una tradició catalana. Saps quina? La del caga tió. La del nostre tió ho va reconèixer en aquesta entrevista que li van fer en l'últim programa, diu que li agrada i que l'adoptarà com a seva. Bueno, estem inveint... Ells ens veien amb el Halloween i el Pare Noel, però l'altre dia el New York Times parlava dels caganers. Sí, sí. Escolta, això del caganer ja ho tenim a tocar. Que vagi molt bé, Antoni, i que tinguis un molt bon pont. De seguida ho comentarem també amb la nostra sobretaula del cor. Us deixo un tast de com va anar aquesta presentació mediàtica del caga tió als Estats Units. Mireu. I was going to ask you if you had any old Christmas traditions, but this is what I love about Kate McKinnon. You're not satisfied with the past. You want to move forward, and you've adopted a new old world tradition. Well, you know, growing up, as I did, and we all did, I hope, we had these like international Santas on display in our house, and I loved the Christmas traditions of countries other than this. How many did you have? How big was your collection of international Santas? It was about 7 Santas. Okay, they did the trick. They really ran the Santa gamut, and
I learned at that time about something that I think we should be doing in this country instead. In the Spanish region of Catalonia, they have something called the cagatillo, or poop log of Christmas. This is a real thing. This is 100% real. What it is this log that they bring out on December 8th, and it has a face. That's cagatillo. He has a face. And they and what you do is you open him up and you feed him. You put food in him throughout the Christmas season. And then on Christmas Day, this is wonderful, you take a stick and you beat cagatillo and ask him to poop out presents. And he does, and there's a song that goes with it that translates roughly into, you know, poop log of Christmas. Please poop out nougats, poop out figs. Do not poop out salted herrings, for they are too salty. That's the song. That's the song? Yes. Well, and you've adopted this. This is part of the mechanic Christmas. I'm working on building my own cagatillo. The tools required are hefty. Oh, really? Emotionally and physically. So. Però no només la Kate McKinnon diu que ella adoptarà la tradició del cagatió perquè li agrada molt, sinó que també, mireu, que diu el New York Times ha fet ressò de la figura del caganer. Fixeu-vos també amb aquestes imatges que de seguida tindrem oportunitat de comentar aquí amb la Mary Jo Jordan, el Carles Cortina, l'Anna Boades, l'Agustí Esteve, la Marta Carreras. Bona tarda a tots i a totes. Què us ha semblat aquest joc d'exportació de les nostres tradicions arreu del món? Vist des de fora, sí. es fa curiós, es fa estrany, perquè quan ho vius no li dones la importància, però vist des d'aquí per la televisió nord-americana, dius, ostres, realment és estrany. Semblem uns friquis. És extraterrestre, una mica extraterrestre. Prou ben bé. Ho fa molt bé, ho fa molt bé. Molt bonic. Qui posa l'ull en un pany o en una finestra i està veient el que passa des de fora i des del desconeixement i diu, però ara què estan fent aquests bojos? Clar, si no entenc que el tio és màgic, és normal que es pensin que el que fa un tio del bosc i anar-li donant cops de pal i que vagi cagant regals, que no tingui cap lògica. Sou més de cagatió, de Pare Noel, de Reis, Carles? Cagatió. Jo principalment dels Reis. Tu principalment dels Reis? Sí. Però amb el tio també. Amb el tio també. Jo el veig molt rei, eh? Tu el veus molt rei. Jo el volia més Pare Noel. No, però també, ja es va disfressar de rei. Vull dir que és un paper que li va bé. Es va disfressar de rei. Va ensenyar unes fotografies una vegada. Parlarem de tradicions avui en el programa. Atenció al que passarà a Parets del Vallès, perquè avui serà un gran dia. Tindrem un espectacle de pessebre a Parets del Vallès. Atenció, perquè aquest pessebre que us ensenyarem ocupa 200 metres quadrats, està fet amb 5.000 quilos de sorra, hi ha 1.000 figures, 300 bombetes, 2.000 litres d'aigua i el veurem des de l'interior, des d'un caminet que utilitza la gent del muntatge per construir i col·locar tots els elements. Això serà de seguida, per cert, atenció, perquè allà també hi tenim el Rafael Vives, que ens mostrarà algunes idees per construir-nos les nostres pròpies decoracions nadalenques. Això ho viurem d'aquí a uns minuts. Però abans, avui és dimecres i demà a la nit hi ha el Fora de Sèrie. Per això hem convidat un dia abans del que és habitual a l'Agustí Esteve, perquè demà és un Fora de Sèrie molt extraordinari. Sí, Helena, és molt extraordinari, primer perquè el farem en festiu, que és la primera vegada, que demà és festa per tots, però demà hi serà aquí el Fora de Sèrie. És molt extraordinari perquè la primera vegada podrem conèixer una mica més l'esposa del president de la Generalitat, Marcela Topor, que és la primera vegada que concedeix una entrevista per televisió perquè és fan del Fora de Sèrie. Ens ho va dir d'aquesta manera. Ens va dir que havia acceptat la invitació. Ara tindrem oportunitat d'escoltar-la, Esteve, però deixa'm preguntar-li al Carles, quina és la feina d'una primera dama, Carles? A veure, teòricament, les primeres dames només reconegudes són les reines consorts. Posteriorment, als Estats Units va aparèixer la figura de primera dama per aquella orfanesa que els americans experimentaven de la reina consort d'Anglaterra. Sí. I s'ha anat, doncs, exportant a d'altres latituds, com és el cas de Catalunya, en què a l'esposa del president se li diu primera dama.
Però, teòricament, a tot l'estat, la primera dama és la reina. Més enllà d'això, en el cas d'esposes de presidents, quina és la tasca que han de desenvolupar com a tals? Normalment, tasques humanitàries. Està estipulat així? No. El que passa que, per costum, es dediquen a tasques humanitàries o a tasques culturals. Molt bé. A veure, de seguida tindrem oportunitat de veure alguns fragments claus d'aquesta entrevista que li va fer Pilar Rahola. Això serà el conjunt del programa demà a la nit, però abans també teníem una qüestió, que ja que hem parlat, que ahir es va fer la celebració del Dia de la Constitució, hi havia un tema que ens coia per dins, Carles, ja des de fa dies, que és el tema dels lleons del Congrés dels Diputats. Perquè tu tens una teoria que volies explicar a la nostra audiència i que possiblement tots plegats desconeixem. Explica'ns. Bé, no és una teoria personal, sinó que afortunadament està plenament contrastat. No ho dius tu, que ho diu ja estudis i són dades fidedignes, eh? O sigui, nosaltres la imatge més coneguda del Palau de les Corts són els lleons. Aleshores ens podem demanar, sempre hi ha hagut lleons? La resposta és no. En el moment en què es va construir el palau, s'hi van posar unes faroles que no van agradar a ningú i es van treure. Posteriorment es van posar uns lleons. Sempre hi ha hagut els mateixos lleons? Tampoc. Els primers que hi va haver, com que no hi havia pressupost, també es trobaven en retallades, els van fer de cartró-pedra i van durar un any. Estem veient els lleons? Sí. Posteriorment hi va haver uns de pedra tan petits per falta de pressupost que la gent no els considerava lleons, sinó gossos esbarats. Una sèrie despropòsits, no? I ara aquests lleons es poden visitar als Jardins Monforte de València. I últimament van ser els lleons de Ponciano Ponzano, que són del 1865 i es van col·locar al 1872. Estan fets de bronze amb els canons que van obtenir de la batalla de Bat Ras al Marroc. I aquests dos lleons, en un moment d'efervescència patriòtica, se'ls va donar els noms de Daoiz i Velarde, en representació dels dos herois de la Guerra de la Independència. Què va passar? Que el 2012... Això fa 4 dies. Fa 4 dies, el Círculo de la Història es va adonar que a un dels lleons li faltaven els atributs masculins. I aleshores van dir, però com ha pogut ser això? Però qui s'ha adonat d'això? Bueno, algun observador. És que és molt oportuna aquesta pregunta de l'Anna, perquè, clar, sisplau, has d'estar una mica... El que fa la revisió, perquè tens en aquests lleons. Algun turista que s'ha fet alguna fotografia, que és la típica fotografia que et fas a fora de... No, és que aquest home, qui es va adonar d'això, Anna, té una entrevista, perquè, clar, a veure, sisplau... Una dona, aquest home o dona. Doncs aleshores van veure que tenia aquesta mancança i, esclar, tractant-se del Cercle d'Història, van dir nosaltres hem de refer aquest front i li hem de retornar la virilitat. I es va endegar una campanya que va obtenir un premi que era el Festival Iberoamericà de Comunicació de Propaganda i aleshores, doncs, només llegint una mica, es van donar compte que els dos lleons en qüestió representen dos personatges mitològics, que són Hipòmenes i Atalanta, que eren dos enamorats que van consumar la seva passió luxuriosa i concupiscent al temple de Cibeles. I Cibeles els va castigar, de manera que els va convertir en lleons i els va condemnar a arrossegar el seu carro. Pensem que a Madrid hi ha una altra imatge semblant, que és amb la Cibeles, que hi ha els dos lleons, i tampoc són els únics lleons, perquè, per exemple, al Saló del Tron del Palau Reial també hi ha dos lleons que van portar d'Itàlia. I aquests tenen atributs o què? No ho sé, no. Mai més que entrem al Congrés dels Diputats. Això ens passarà desapercebut. Ens vindrà a la memòria tot això que ens ho explica. No és un error, sinó que està fet amb respecte a Atalanta. El que també s'ha de dir, que esclar, aquestes efervescències polítiques són perilloses perquè sapigués si a Daoiz o Velarde a quin dels dos els hi han posat aquesta llufa
asexual, no? Clar, clar, clar. Ara ja ens has dit que sí. Sortint de Carles Cortina, encara més. Bé, escolta, moltes gràcies per aquest aclariment, perquè realment se'ls ha vist molt aquests darrers dies i més que se'ls veurà, i tenen molt de protagonisme sempre que parlem de tot el que passa al Congrés dels Diputats, i mai ens havíem aturat a pensar i a parlar d'això. Dèiem, demà, fora de sèrie. Tenim uns quants fragments de l'entrevista per poder repassar, per anar fent boca del que veurem, del que ens trobarem. Abans, Agustí, deies, ha estat una entrevista, com la definiries? Sorprenent, i que, evidentment, el que fa és descobrir un personatge del qual no en tenim cap informació, pràcticament. I, a més a més, pensa, Huracà Rahola, Huracà Rahola, que la tenim molt, estem molt acostumats a veure-la com a analista política i no com a entrevistadora, i crec que aquí és molt interessant, perquè la Rahola fa un exercici de concisió, perquè a ella li agrada molt parlar. És que jo anava a dir, el que deuen estar abans de mi a casa és parlarà tant com normalment, perquè a la Rahola la coneixem bé, però a la Marcela Topor no la coneixem tan bé. I ella és periodista, i hi ha un moment que diguéssim que podríem dir que exerceix com a tal. I sabeu què li pregunta Pilar Rahola? Doncs el que li preguntaríem tothom. Quant de temps seguit pots estar callada sense dir res? Tot el temps que el meu interlocutor em sedueix. Però t'acosta callar? Et costa callar? Estar callada? Sí, em costa callar, m'agrada parlar força. Sobretot perquè el cervell em va molt de pressa i sempre tinc opinió. I de tant en tant l'he d'aconseguir controlar, certament. A veure, aquí l'entrevistada... Però a veure, un moment, clar, és que hem d'aclarir-ho, perquè ara els espectadors pensaran, qui fa el fora de sèrie? Ella és periodista, i a més, això és el test, com vam veure que li feia també el Piqué el Basté, no? És una mica aquest exercici que fem. De fet, la Marcela Topor, jo crec que això és una de les coses on es va sentir més còmode de tota l'entrevista, perquè realment respondre les preguntes a la Pilar Rahola, moltes vegades, que són molt directes i que aborda qüestions també alguna política i que li fa preguntes sobre Carles Puigdemont, el seu exercici com a president de la Generalitat, és on es va trobar més còmode la Marcela Topor, aquí, i jo crec que... Clar, és normal, també exerceix la seva professió, està, diguem que no és ella qui ha de respondre, no?, és la Pilar... Sí, i ella... I tira les boles. Descobrirem una Marcela Topor, una persona discreta, però forta, i que, a més, ella té la dificultat, ara ja no ho és, de l'idioma, ella aprèn el català en molt poc temps, a més, i parla català, castellà, anglès, francès, romanès, i té nocions d'hongarès i alemany. Déu-n'hi-do, Llavors, quan ella parla en català, veureu que pensa molt el que anirà a dir, però jo suposo que deu estar, no sé si traduir, no és absolutament ja pensa en català. Sí, perquè ella hi ha un moment que diu que té el nivell C, per tant, si tens el nivell C és que tens una fluidesa... És molt important, ja, clar. Podem escoltar-la parlant de la llengua? Sí, mirem quan explica justament això, com va aprendre el català i on. No, jo tenia moltes ganes d'aprendre el català. M'agraden molt els idiomes i quan vaig estar aquella setmana, la primera setmana a Girona, em va encantar l'idioma. I després, tornant a la universitat, vaig descobrir que hi havia uns crèdits lliures. Vas estudiar català a Romania. Exacte, hi havia uns crèdits lliures de català. Hi havia portuguès, català, etc. Jo vaig triar el català. I vaig tenir un professor molt bo, era de Lleida, i res, feia una hora i mitja a la setmana o alguna cosa així, no? Però suficient com per... Deixar el francès i començar amb el català? No, no vaig deixar mai el francès, però vaig... Amb la relació amb el Carles? Sí. Em vaig apassionar per l'idioma i per la cultura del país. Em vaig informar moltíssim. Abans que el castellà? Exacte, sí. Va aprendre català amb això en castellà. Això passa poques vegades. Sí, passa poques vegades. A més, diu que la primera vegada que va venir a Catalunya ho va fer per... Ella li agrada molt el teatre i ha fet d'actriu, i va venir aquest teatre que veies, Helena, que és el Teatre Municipal de Girona, que és el seu aterratge a Girona. És on ella va actuar per primera vegada quan la van a veure Carles Puigdemont. Exacte. És quan es van enamorar. Qui li hauria de dir que acabaria sent primera dama, Clar, clar. Que s'hauria enamorat de Carles Puigdemont i que Carles Puigdemont acabaria sent president de la Generalitat de Catalunya. Ella diu que el teatre... Ella es defineix com una persona tímida i sociable, alhora, però que el teatre l'ha ajudat a trencar aquesta timidesa. I és molt interessant la reflexió que fa sobre les persones que són tímides i que moltes vegades aquesta timidesa paralitza, no?
i que el teatre l'ha ajudat precisament a poder trencar aquest mur, no? Una timidesa que normalment també és major quan tu vens d'un país de fora i quan d'entrada no domines l'idioma i per tant ja et costa obrir-te una mica més, no? Ni que sigui per això, per una qüestió de domini de la llengua. Tu que vas ser, Carles, Agustí, a l'entrevista, sí. Ella com a periodista, que diuen que entrevistar un periodista és el més difícil que hi ha en aquest món, perquè estem més a la defensiva, som més analítics, intentem desviar l'atenció. Realment surt la careta de periodista i surt la persona? I més dient que és tímida. És tímida i, a més, una, no perdem la perspectiva, tampoc és una entrevista compromesa la que concedeix Marcela Topor, perquè és la primera entrevista que concedeix com a dona del president de la Generalitat. No havia fet mai i, a més, ho fa amb una periodista que pregunta moltes coses, pregunta moltes coses. Hi ha parts de la vida privada que li pregunta. Pel primer petó li pregunta, també. Li pregunta pel primer petó, sí. Per tant, sí que es veu la persona. Es veu la persona. Jo crec que anem descobrint Marcela Topor. La gràcia del Fora de Sèrie és que el gravem d'una tirada i el començament és d'una manera, però acaba sent d'una altra, perquè elles ja es coneixien. Però, clar, no havien tingut una conversa de 3 hores. A més, amb moltes incidències, perquè va ploure, vam tenir problemes i vam haver de canviar d'ubicació diverses vegades improvisant. Però sí que veus, vas desenvolupant la personalitat i sí, el que dius, Anna, és veritat. Acabes veient la persona, no? I és interessant. Clar, moltes vegades ens hem preguntat com li va canviar la vida a en Carles Puigdemont quan diu sí, seré president de la Generalitat, però no només a ell, sinó a tota la seva família. I suposo que tot això també surt a l'entrevista. Sí, surt a la sèrie i... Fora de sèrie. És una sèrie. És una sèrie, sí. Aquest és el novè, ja, el novè capítol. No, però sí que és veritat que, clar, Carles Puigdemont li va canviar la vida de la nit al dia, però amb ell encara més, perquè ell encara era alcalde, tenia una funció pública, però imagina la dimensió que el teu marit passi de ser d'alcalde a cada cop passi a ser president de la Generalitat de Catalunya. Amb aquesta naturalitat s'ho va prendre. Com et canvia la vida d'un dia per l'altre? Com va tot? Evidentment ha sigut un canvi molt sobtat, al qual t'has d'adaptar ràpidament, sí o sí. I ha sigut així, el dia a dia, realment. I molta gent em preguntava, estaves nerviosa aquell dia de la investidura? Jo els deia no, la veritat és que no, i no ho deia per dia, és així. No vaig tenir ni temps de posar-me nerviosa, saps? És que tot anava tan ràpid i hi havia un esdeveniment rere l'altre, saps? Tu agafes el dia a dia, evidentment, t'imagines la magnitud, no? I ja saps que intentes imaginar-te, però saps que hi haurà coses, sorpreses, que no te pots imaginar, a priori no pots saber. Per tant, has d'estar preparat mentalment, psicològicament, per tot, no? Quin escenari més bonic aquest per fer una entrevista. Explica una mica el recorregut dels llocs que vam visitar. Aquí és un escenari de cinema, aquest, perquè a Juego de Tronos, a Joc de Trons, ha sortit, és la pujada de Sant Domènec, amb l'església, és una església barroca, neoclàssica, Sant Martí Sacosta, crec que es diu, la que es veu al final, i també ha sortit El Perfum, una pel·lícula que es va gravar a Girona. I en aquest lloc, que volíem gravar una part important de l'entrevista, no ho vam poder fer perquè es va posar a ploure i vam haver d'entrar al restaurant, que també, però que es manté aquesta, el que deia l'Anna, no? Aquesta connectivitat en augment va creixent i en aquest escenari s'aconsegueix molt, que està a més triat com un dels escenaris més romàntics de l'estat espanyol. És que és molt bonic. Molt bonic. I ara que ella està tan exposada, en el punt de mira, molt més que abans, ella porta les seves xarxes socials, no sé si té Instagram també. Ella a nivell professional... El que es diu d'ella, com ho porta, les crítiques... Se li pregunta sobre això, perquè la Pilar Rahola fa una exhaustiva entrevista sobre temes d'aquests. Ella diu que passa de les crítiques, que no se les mira. Però això és molt difícil, eh? Sí, ella... I també difícil de creure. Doncs ella diu que no en fa cas i, sobretot, amb cert tipus de premsa li pregunta a la Pilar Rahola, que, aprofitant que és la dona del president de la Generalitat, també aprofita, valgui la redundància, per criticar-la amb ella. Diu que aquest tipus de comentaris passa, no se'ls mira, i que sí que utilitza les xarxes socials, ella és periodista, s'ha de remarcar, i que les utilitza per treballar, i que està al corrent de tot, absolutament,
però que aquest tipus de comentaris no es fa... Això és una sort, eh? Poder-te, diguem, que protegir... Home, suposo que ho has de fer d'aquesta manera. Et veus obligat, suposo, amb el càrrec que... Ella és molt pràctica, eh? Ella és periodista, però no és que té el títol penjat a casa de soc periodista, vull dir, exerceix com a periodista, eh? Està treballant... A la revista Catalunya Today i a English Hour, que és un programa que fan en anglès i que convida persones de fora de Catalunya que parlen de la seva experiència al país. I es parla d'estil, també? Sí, tu ho has dit tot. Estil Marcela Topor. Ella és molt discreta, crec que es nota també a l'hora de vestir, tu això que en saps més, Maria Josep. Jo l'he vist a la 080, ha vingut, he de dir que sí. Però jo la veig presumida, també. Sí, però es veu sòbria. Ella diu que li preguntem una mica sobre el color que més li agrada, i diu que si li agrada més el blanc o el negre. Quin creus que li agrada més, Maria Josep? Blanc o negre? No, doncs no. Jo diria el blanc. En les imatges que hem vist, una caçadora com de pell o de cuir. Aquí portava la de pell, però en canvi, en un altre moment porta una blanca. Va amb una, perquè dins del restaurant es treu la caçadora i va amb una camisa blanca, però per exemple quan fa les entrevistes, que també ho veureu demà al programa, ella va vestida de rigorós negre, és un color que li agrada molt i el troba molt elegant. És que és un color molt elegant. Van dinar? Van dinar, això és que van dinar, no? Van dinar paella. Ara t'ha sortit la paella, eh? Van demanar paella. És que és dijous. Era dijous, que és el dia de la dona. Dijous parella. Ai, no, paella. Carles, volies traslladar una pregunta. M'agradaria demanar a l'Esteve, havent-la tractat de prop, a veure quin arquetip de primera dama catalana li sembla que ha pres com a model l'esposa del president. Li preguntem sobre això, també. I ella diu que de cap, que ella és ella, i que es considera una persona discreta i que el seu paper és el de la discreció, que qui es dedica a la política no és ella, que és el seu marit, que ella no li ha passat mai pel cap ni té cap intenció, perquè també li preguntem sobre això. I ella vol tenir el paper de Marcela Topor, que és periodista i la dona del president de la Generalitat, li agrada fer la seva feina, que és la del periodisme, i mantenir-se al marge una mica. Sí que diu que des que és la dona del president de la Generalitat, té una agenda una mica més plena, però que en qualsevol cas, com a dona d'alcalde de Girona, també tenia moltes coses a fer, és una persona que li agrada tenir el dia ocupat. I creieu que deu patir molt la dona del president de la Generalitat? Home, entenem que per moltes coses que s'han publicat i s'han pogut arribar a llegir, doncs pot haver de patir, sí. Ella és optimista, de mena, oi? Pel que sembla. En l'entrevista veu el got mig ple i, per tant, diu que ella por no en vol ni plantejar-s'ho. Des que el Carles Puigdemont és president de la Generalitat, el teu marit és president de la Generalitat, ha augmentat la por. Tens por per ell? Li pot passar alguna cosa? Te l'imagines, i més en el moment que estem vivint, te l'imagines que li passés alguna cosa? T'imagines la presó, un judici? No, no tinc mai por. No? No, no penso... És més, no penso en això. Intento sempre pensar en positiu. I sóc una persona optimista de mena, saps? I crec que no m'aportaria res de bo pensant en coses d'aquest tipus. Clar, és que si no, no es pot viure, tampoc, vull dir, amb una angoixa... Al final és autodefensa. És el que diu, no?, que els esdeveniments van... Hi ha aquesta volatilitat absoluta en l'entorn polític que tenim, que ella va, a mesura que es va trobant una cosa, va saltar l'obstacle, si és que hi ha un obstacle, que és el dia a dia, vaja. M'ha semblat que anava poc maquillada, Marcela Topor. No, anava maquillada. No és que busqués més maquillatge, però és que ara està... He pensat, mira, està com... Va a la moda del que es porta... Vols dir que va a la tendència al calendari? A la tendència, sí, perquè m'ha semblat que anava natural, no? Vull dir que no... Estàs fent un link, tu, aquí, eh? T'ha agradat o no? Sí, intento, però és que... Has fet un link, és veritat. L'he fet, però és que a més ho penso, és a dir, crec que no anava excessivament maquillada per l'entrevista, avui tampoc. Discreció, que és això que dèiem, eh? Marijó. Totes podem ser noies Pirelli, ara, eh? Pirelli 2007, el calendari. Tot d'actrius de Hollywood que participen d'aquestes fotografies que esteu veient. I, comú denominador, gens o pràcticament gens maquillatge. Això és una tendència d'aquest any, del 2016. Cada vegada hem vist celebrities que han volgut expressament aparèixer sense maquillar, i estem veient algunes imatges d'aquestes actrius.
No és només una cosa. Per què s'ha de creure, sí? Abans de maquillar? Jo crec que porten la base típica que posen... Jo crec que les maquillen fent veure que no van maquillades. Perquè la pell estigui, com diuen, com homogènia i el que no et posen són ombres i aquestes coses que normalment ens posen aquí. La primera va ser la Lisa Keys o alguna cosa així, no? I que després anava en base. El que s'ha d'entendre és que és la proposta... M'encanta, Agustí Esteve, fent aquest comentari de la base del maquillatge. Jo m'ho miro tot. Això són els selfies. Els selfies que es fan les actrius és diferent. Això s'ha d'entendre que és la proposta estètica del Peter Lindbergh, que és un dels grans de la fotografia de moda. Llavors ell ha dit que està fart de retratar models, maniquits, que ja són totes iguales, que ell es fixa en els ulls de les dones. Llavors ha agafat les actrius que ell admira i ha dit que volia retratar l'ànima. Per això dic que ara totes podem ser noies Pirelli, perquè clar, si ens han de retratar l'ànima... I d'ànima en tenim. No cal que tinguem un cos espectacular. Llavors, clar, jo em pregunto, es pot retratar l'ànima d'una actriu? Perquè una actriu sempre està fent un paper, no? Suposadament, quan té una càmera davant. Això els hi han preguntat algunes d'elles, que veieu la Julianne Moore, la Helen Mirren, la Lupita Nyong'o... Bueno, tenim... És que hi ha la Charlotte Rampling, que per cert, 70 anys, i es posa davant dels focus i està estupenda, la Kate Winslet... I algunes han dit que els hi costava molt, Helena. Els hi costava molt ser elles mateixes davant de la càmera. Aquestes imatges que estem veient són del making-of del rodatge del calendari, és a dir, tota la sessió de fotografies, que són, si no m'equivoco, 14+1, on apareixen aquestes diferents actrius, i la presentació oficial d'aquest calendari es va fer a París, just aquesta setmana passada, i entre d'altres persones estaven en aquesta presentació la Helen Mirren, l'actriu, la Uma Thurman, i també la Nicole Kidman. Em sembla que tenim unes declaracions de l'Uma Thurman el dia de la presentació, en referència a això. Sexy is normally translated by bikinis and high heels. And this is the opposite of what I think is sexy. I think sexy is something very, very hidden and not exposed. Things, and these exposed things, they cannot be sexy anymore. Bueno, aquí ara entraríem un altre... Aquest és el Peter Lindbergh, que feia unes declaracions, explicava per què ha volgut fer aquest tipus de retrats, de fotografies tan naturals, però ara sí, em sembla que estem en disposició d'oferir-vos aquestes imatges, aquestes declaracions de la Uma Thurman, amb un look molt diferent, veureu. Well, I have two daughters and a son, and it's equally important, I think, for boys to see, you know, their mother aging and being herself. And not being, you know, uncomfortable with that. And both my daughters are going to also grow up into women. They're in the, well, one of them's practically there. But so I think it's wonderful. It's wonderful to see that sort of human empowerment opened up for that generation. Clar, està parlant de l'envelliment en relació amb el maquillatge. I, escolta, nosaltres treballem amb el maquillatge posat ja, no? Però realment... Penso que si no vas maquillat, fins i tot quedes més jove. L'altre dia ho parlava amb les maquilladores d'aquí a la tele, que hi ha un moment que... Ara riu l'Anna, no? Hi ha un moment que maquillar pells madures costa més perquè és fàcil que de cop es vegin més madures del que són, perquè no accepten bé el maquillatge. El maquillatge l'expulses, no? Recordeu que la Thurman va fer un experiment l'any passat i es va maquillar sense maquillatge als ulls i va quedar fatal perquè tothom la va criticar molt. Sembla que això està molt estudiat, no? I també he de dir que la festa que es va fer a París totes anaven molt maquillades, eh? Tant la Nicole Kidman com la Uma Thurman. Sí, perquè clar, si el retrat el fa Peter Lindbergh, doncs saps com actua amb la llum i com ho tracta tot. És una mica màrqueting, això, no? Una mica de màrqueting. Bueno, no ho sé, jo vull creure que no, eh? El que podríem fer és incorporar homes al calendari de passar. Això seria molt bé, no? No, però espera, jo vull creure que estem dins d'una tendència, com allò, per exemple, de les actrius de Hollywood que demanen més salari, o la campanya Ask Her More, no?, perquè es parli de coses interessants a les catifes vermelles i no només de les sabates de taló. Crec que estem dins d'una línia que, de fet, la Nicole Kidman ho diu, jo tinc 49 anys, l'any que ve faig 50, i aquest any he fet 4 pel·lícules. I això en una dona actriu de 50 anys no era normal fins ara. Volem creure que hi ha una mica de canvi. Doncs ho celebrem, perquè realment hi ha hagut grans complexes per part d'actrius que amb una edat 50 anys, doncs que les deixaven de contractar per això, per la falta de papers. No només m'estic referint ara ja en cinema, sinó també en el mateix teatre, o com es viu el tràngol de que a partir d'una certa edat ja els hi feien fer papers
de persones exacte, molt i molt grans. Però també el calendari Pirelli, que sí, sempre ha sigut com l'estereotip de la dona guapa, sexy. Ja l'any passat, Annie Leibovitz ja el va canviar una mica. Ja va dir, jo retrato les dones que em doni la gana. I va agafar Yoko Ono, la Serena Williams, la Patti Smith... Uh-huh. O sigui, i fins i tot em preguntàveu abans pels homes. Doncs el Karl 2011 Lagerfeld, n'hi va haver algun. Exacte, perquè va ser Karl Lagerfeld, que és el dissenyador de Chanel i també és fotògraf, va dir, jo agafo també uns models masculins, que m'agraden molt. I va agafar els seus models fetitxes. Molt bé, escolta, fareu pont divendres, que esperem, us podeu organitzar, sí, sí, doncs que sí, vagi sí, molt i molt bé. Gràcies, gràcies Agustí, moltes gràcies, ganes de veure aquest Fora de sèrie de demà, amb Pilar Rahola i Marcela Topor. Nosaltres el que fem ara, gràcies Carles, gràcies Anna, gràcies Mary Jo, és traslladar-nos a l'exterior. Tenim l'Espartac molt ben acompanyat amb el Rafael Vives i ens ensenyaran aquest pessebre monumental. Endavant, Espartac. Això ho farem d'aquí una estona, baixarem, perquè el tenim aquí sota, el pessebre monumental, però si tenim en Rafael Vives, Rafael, bona tarda. Bona tarda. Doncs ja faràs, és perquè parlarem de decoració de Nadal, però també ho farem acompanyat de la Rosa i de la Sílvia, que les tinc justament aquí darrere. Rosa, Valls, formació tècnica superior en arts plàstiques i art floral, jutge nacional i internacional d'art floral, benvingudes al programa. Ens estan preparant, Rafael, unes coses guapíssimes. No, ja ho he guapíssimes. Dit, però anem a pams, perquè són dies d'aquells que estàs a casa amb els més petits i vas preparant coses. Si més no, anar pensant en idees de cara a aquestes festes. Alerta al que està a punt d'explicar-vos en Rafael. Perquè amb qui ataquem? Mira, justament una de les millors coses d'aquestes festes és poder compartir aquest temps, que normalment no tenim, amb els nens, no? Exacte. I dedicar-nos a fer aquestes decoracions de Nadal, doncs, tots juntets. I ho poden fer amb moltes coses, i coses que tenim per casa, a més. Clar. De fet, sempre ho fas, el programa, tu, això. Exacte. Mm. Bé, lo de Nadal és un poc, ja té un poc de caire de reutilització, perquè sempre tenim aquella capseta plena de bolles i fas així llumetes, com si sempre la tinguéssim a dalt. És que sempre així, està la sempre part està de dalt de l'armari al darrere de tot. Exactament. O no? És així. Però utilitzant allò i altres coses. Però mira, fins i tot a la taula, aquests temps de dinars i sopars i tot això, i de vegades les sobretaules, doncs, se fan un poc llargues pels nens. Doncs mira, a mig dinar ja, amb un parell de taps d'aquestes ampolles que ja mos hem begut, entre tots, i uns escuradents, en podríem fer, doncs, unes guarda de rens. Mira, podríem agafar fins i tot... Comencem a fotografies per situar-nos, per veure com ho hem de fer, això. Va, anem-hi. Podríem agafar uns taps i uns escuradents i simplement, mira, veus, clavant-li els escuradents com si fossin potes i després un altre tapó per fer de cap. I molt guapo, trencar un poc aquell centre de taula que ha fet la tieta i posar-li un branquillons per fer-li les banyes. I així, mira, ja podríem tenir, doncs, uns rens que, a mesura que van passant les festes, doncs, aniria creixent aquesta manada que tindríem. També tenim el paper higiènic. Això és una de les coses que s'agasta més a casa i, sobretot... Perdona que ho digui, justament per Nadal és quan s'agasta més. Va, home, proposem coses, no, sí, no analitzem aquests temes. I doncs mira què poden fer. També en podríem fer rens amb això. O un petit cor. Cor de cantaires. Perdona, la de coses que has arribat a explicar al programa, ja t'ho faràs, amb el tema d'aquests cartronets del paper higiènic. Mira, és que nosaltres som cinc a casa i va haver un moment que vaig dir n'hem de fer alguna cosa en tant de cartonet. I mira, ja ho veus. Aquesta m'agrada, però la que ve ara m'agrada molt més. És una bona idea. Perquè ara hem fet coses petites, però mira, a la cuina normalment no se fa res de Nadal. I mira, ja que hi ha poca neu i pot gel, a la nevera sempre n'hi ha. Doncs mira, posant-li una bufandeta i amb uns papers fent una boca i un nasset, mira, ja tens el ninot de neu dintre de casa. Però en canvi, si et queden cacauets també que no saps què fer-ne, també tenim una proposta important. Exacte. En poden fer homes de neu doncs més petitons, mira, ho veus? Sí. I també els rens sempre presents, encara que... Per aquí a Barcelona no se'n veu en cap, Tampoc. Bé, escolta, sempre parles de les xamaneies, de si penjar el mitjó allà, però, clar, no tothom té xamaneies, què vols que digui? No, mira, jo tampoc, però com que tenia recança, que volia una, un dia vaig agafar unes quantes caixes
Els vaig posar en forma d'arc, ho veus? Que guapo. I després ho vaig folrar tot en paper i li vaig dibuixar els mons. I mira, enganxat a la paret, doncs ja té llar de foc. Això sí, no encengueu foc, que es cartró i es poc, no són bons amics. Bona decoració, Rafel, molt bé. Deixem aquestes fotografies, després tindràs més propostes al voltant del tema dels arbres de Nadal. No us les perdeu, molt originals seran. Però anem aquí al darrere, perquè ens espera la Sílvia i la Rosa. Què tal, Rosa? Com anem, Silviola? Bona tarda. Propostes interessants, com la primera. Presenta-me-la tu. Ens hem de fixar en aquest detall d'aquí. Doncs com l'has creat? En aquest cas, és un treball que està en dos trossos. Aquí tenim el que és una bola de Nadal, d'aquelles que, com dèieu, que queda dalt de l'armari. Sí. I és d'un color, i que ara només me'n queden quatre castany, conjuntament el que és amb el peu d'una copa de plàstic. Però fixeu-vos també amb la gràcia. La bola de Nadal és d'aquelles que se'ns ha trencat. I dius, què en farem? La reutilitzem. Exacte. I això pot ser també una copa que ja hem utilitzat en una altra festa. A partir d'aquí, la creació. Home, va. Tenint aquí el Rafel, és molt bona inspiració. Aquesta, bona inspiració. Aquesta me l'apunto. Llavors, què hi posem? Aquí podem, com que és bola de vidre, o tenim que mirar que és bastant hermètica, el que va molt bé és posar-hi aigua dintre. I en aquest cas... Ja la tens carregada d'aigua, ara. Sí. I ara, tranquil·lament, posant-hi aigua, posant una petita flor, com pot ser, en aquest cas es diu gloriosa, aquesta flor. Gloriosa? Gloriosa. Sí. També tenim una petita orquídia, pot ser una orquídia, pot ser una rosa, com vosaltres vulgueu. Podeu veure que, en aquest cas, podem utilitzar. Me la deixes? La vaig a col·locar damunt la taula, que tenim ja de Nadal, i aquí la mireu. Perfecte. Primera proposta. Primera. Més. Segona. Gots de cubata. Exacte, després de la festa d'aquests dies... Que no sap com t'ha arribat a la teva butxaca, exacte, no? De vegades no saps on posar-lo, no queda aquí a la butxaca. No saps, ni més d'un en tens quatre a casa. Com es nota que hem estat de festa, Per ambientar, crearem el que és l'espelma. L'espelma la posem aquí dintre, ha fet amb una miqueta de la punta també de l'armari de l'àvia, que ens ha quedat una mica de punta, per acompanyar l'espelma, perquè no, és igualment el mateix got, però l'hem fet amb aquest que el Rafael fa moltes vegades, que és el decoupage. Decoupage és un paper on hi posem un vernís i també el podem agafar i el podem decorar amb el paper, en aquest cas és de Nadal. I a més tens aquest estalvi a sota que m'ha agradat molt. Exacte, és dels trossos que han quedat dels dos papers, agafem un paper de plastificadora, posem tots els retalls aquí dintre, ho plastifiquem... Ja ho tens. Ja ho tenim. Mira, ho vaig a col·locar a taula, també, aquest, l'estalvi, que ja el tenim aquí, i t'agafo aquest, sí? Va bé? Tot teu. Perfecte. Doncs el col·loco just en aquesta banda. Fixeu-vos en aquest arbre. Què passa aquí? Cartró. Cartró d'aquest... El cartró, que en Rafel també l'ha utilitzat molt al programa, aquest ondulat, De quin cartró és? Home, això és cartró ondulat i és cartró, podria ser de caixa, que podríem pelar i tot. Exacte. Vull dir, és una de les úniques coses que encara és gratuïta. Que baixes a la cantonada de casa i encara ho pot trobar. Exacte. I com comentàvem abans, és aquell cartró que també ara et regalen una ampolla perquè no es trenqui l'ampolla. Exacte. Tenim el cartró, l'únic que tenim que tindre en compte és agafar i agafar de mida més gran a mida més petita. Agafarem, ho punxarem tot sencer, i entre cartró i cartró posarem petits topes, que pot ser una perla, pot ser qualsevol cosa, perquè el cartró no baixi. Molt guapo. Quan ho tenim tot fet, podem decidir amb els nens de la casa de quin color el volem pintar. En aquest cantó són tradicionals, és vermell, verd, al millor algú li agrada un equip de futbol, ho vol pintar d'una altra manera. Sí. I els botons que ens queden també pels armaris de casa, que això tu en saps molt. Sempre fan feina, exactament. Sí, i ara ens diuen, doncs en aquest cas els han buscat uns botons vermells, que si ja tenim uns nens molt, molt coloristes, busquem un botó de cada tipus. Rosa, m'agrada molt l'últim que tens allà damunt la taula, al costat d'en Rafel, Però aquest em teniu que descobrir una miqueta... Posa a prova en Rafel, va. Sí? Sí. A veure, tenim aquí el centre de taula... Ja reciclem el que és el tronc de baix, però la construcció que en tenim les flors, el que està, tenim uns gots de plàstic. Però què és aquest element que tenim entre mig de les estrelles que hem anat aguantant tots els gots de plàstic? Són uns cercles perfectes, Molt perfectes, i crec que ara ja comencen, com diem, a passar de moda.
no serà algun suport digital obsolet del segle passat? Ja es parla de suport digital obsolet, és horrorós, eh? CD. El CD. CD. Mira, mira, el té aquí la mà. Són CDs que els han pintat en aquest moment pues, color coure, sí, perquè així ens anaven bé per l'harmonia del color, que també és un tema que nosaltres també a l'escola tractem molt, que si és per nens, infants, o en aquest cas ja seria per un menjador molt més elegant. Més seriós, sí. Però són CDs. Són CDs, són gots de plàstic, on hem anat posant el CD i el got de plàstic un al costat de l'altre. Llavors, a partir d'aquí, també podem provar amb estrelletes de fusta tot el que són els elements decoratius. Pinyetes, sí. I aquí tenim un altre treball. Sí, m'agrada moltíssim. Material natural com les pinyes i industrial amb els CDs. Ah. Tenim aquest, la Sílvia que va acabant de guarnir aquest arbre. Nosaltres a punt d'entrar aquest pessebre monumental espectacular, únic que tenen a Parets del Vallès, que ens agradaria que ens hi acompanyéssiu. I en Rafael Vives encara té propostes d'arbres de Nadal, però no dels naturals, eh? Sinó a través de fusta, també cartró. Ja veureu quines novetats ens porta. Tot això ho fem després de la publicitat. Fins ara mateix. De la tarda en directe des de Parets del Vallès, a punt de veure aquest pessebre monumental que tenen, una feinada. Baixarem de seguida, insisteixo que està justament aquí sota, però abans repassant amb en Rafael Vives, doncs vaja, consells que us poden servir de cara a aquestes festes a pensar-hi, les 6 de la tarda. Penseu que toquen dues vegades, d'aquí una estona ho tornaran a fer. Però mentrestant escoltem en Rafael, consells, va. Mira, abans hem fet unes cosetes amb els taps, sí, de les ampolles. Doncs ara, amb les ampolles i tot, mireu, poden fer centres de taules. Mira, pintant simplement les ampolles i col·locant-li unes branquetes i unes boles i aquestes espelmes que no poden faltar a una taula. Bé, bé. Que els podríem pintar per fora o per dintre si fossin transparents. I així veuríem el color. A veure, més, mira, què hi ha? Si ets, t'agrades cafè? Sí. Doncs mira, amb les càpsules del cafè en podries fer infinitud de coses. Però mira, per exemple, aquí jo proposo fer un curet, sí, per l'entrada de casa. Preciós. I en copes, com ha fet la Sílvia també. Què has fet aquí? Mira, simplement has d'agafar copes i posar-les cap per avall amb unes boles de l'arbre de Nadal. I a dalt una espalmeta. Exacte, l'han fet servir com a d'espalmatòria. Mireu aquesta, la següent. I també en coses naturals, com havien dit, es tracta de buidar un poquet la pinya, sí, i col·locar-li una espalmeta, llavors que queda ben maco. I res, amb un pot de pintura daurada. I també en pot fer aquests petits noms. Uau, què t'apareix? Molt xulo. Si realment, enganxes amb una miqueta de silicona. Tot és qüestió d'imaginació. I si no la tens, mira internet, exacte, que hi ha de tot. O els ja t'ho faràs, també, de títols anteriors. També. Sí, perquè, per exemple, el dissabte que ve farem un especial de Nadal. Dissabte que ve? Exacte. Després del Telenotícies, sí, ja ho sabeu. Mireu, si voleu un llum ben maco i espectacular, és qüestió d'agafar una ampolla i col·locar aquelles llumetes de Nadal a dintre. Què et sembla? Aquest m'agrada. Aquest l'he fet, jo. Ah, sí? Sí, sí, m'agrada. En tenim el programa. I mira, mira aquesta bola típica de neu, fet amb els homenets aquests de neu i un poquet de cotó fluix. T'hi ha de caber la mà, eh? Bé, per això hi són els nits. Els més petits, perfecte. No pensaves en mi per fer aquest, eh? No. Escolta, i bé, una cosa que no pot fallar mai a casa, sí, en aquestes dates, és l'arbre. Vas a l'arbre. L'arbre. Mira, justament aquí a fora, aquesta és una opció que de seguida us l'explica en Rafael, eh? Però aquí tenim la decoració que en José i el seu equip l'han fet. Aquestes fustes creuades, xinxetes, aquests puntets, tornen a tocar a les 6 de la tarda. Aquelles xinxetes que fan de decoració. Està bé, eh? Mola, sí, eh? Molt maco, eh? I senzillet de fer. Però encara més senzill, el per què? Si no són fusters. I tu saps que el paler és el millor amic del reciclador de mobles. Sí, senyor, és veritat. Doncs mira, mira aquest arbre que han fet amb res, amb les travesseres d'espalet i els tacs dels palets mateixos per separar aquestes branques, com podrien dir. Bé. I res, es tracta d'anar clavant de grossa a petita, sí, i ja tenim el nostre arbre. Un altre? Un altre, doncs mira, amb aquest és per si no tenim molt de lloc a casa. Oh. És simplement unes branquetes, i els podem anar cosint
un amb l'altre amb un poquet de fil de nylon, per exemple. I res, resseguim amb les llumetes i ja el tenim. I podem anar penjant tots els regalets o totes les coses. I aquí, això és un poc més friqui, com qui diu. Aquests nois, doncs, a l'oficina es veu que varen haver de destruir molt de documents. No sé si devien ser d'algun banc o algun partit polític, no ho sé. Varen destruir molt de documents i molts varen fer aquest arbre. M'agrada. I mireu, això és un pot seguint el que havien fet elles, però amb fulls fotocopiats. És a dir, que aquí no se tira res. Simplement una broqueta de fusta i anar clavant aquest trosset de paper de petit a gros i per avall. Mireu el que ve ara. Ah, això... Aquest és el que han fet la Rosa i la Cíntia. Aquest m'agrada especialment. Quin? El que veurem ara, sí? Sí, sí. Perquè es tracta d'agafar aquelles fotos d'aquells moments que han passat durant l'any. Durant l'any. I recordar-los. I simplement amb aquestes fotos fer aquesta silueta de l'arbre de Nadal. I tenim tot l'any davant nosaltres. M'encanta, bones propostes. En tenim més. En tenim més. Mireu això. Aquest també, no és que sigui friqui, aquest és un professional de la roda i que tenia a mà, doncs, rodes. I simplement ha estat qüestió de posar una roda damunt l'altra. Aquest bruteja un poc. No sé si bruteja, però... Sí, bruteja perquè la goma aquesta sempre et deixa com a negre, no? Però, cadascú el que tingui. I mireu... Aquest aplaudiment per en Rafael Vives. Bones propostes. Entra en Marcel Llorenç, company de redacció del programa. I si arribem en aquest punt, què tal, Marcel, com anem? És que us hem d'anunciar que la setmana que ve, avui som a Parets, però la setmana que ve serem a Barberà del Vallès. I allà què farem? Doncs a Barberà parlarem del tió. Ja saps que és una de les nostres tradicions, que cada vegada és més internacional, ho hem vist fa una estona. Ho hem vist a la taula d'actualitat, això. I se li ha de cantar per cagar, això ho tenim clar. Doncs per cantar-li hi ha moltes variants de les cançons. Hi ha moltes versions, sí. Nosaltres hem fet un recull de les versions des de la Vall d'Aran fins al Delta de l'Ebre, de tot Catalunya, de tot el territori, per veure quines són aquestes diferències i que cadascú es pugui adaptar-se a la que vulgui. Marcel, un moment. S'ha fet aquesta recollida... Ja ho tenim. ...de versions del cagatió. Bé, a l'hora de cantar el tió, d'acord. Però això qui ho cantarà? Jo? Igual te'n toca cantar alguna, no t'estranyi. Però tenim gent de la casa, gent de TV3 que vindrà i ens ensenyarà. Alguns vindran, alguns ens enviaran algunes imatges i ens ensenyaran com les canten ells a casa seva. M'han dit que l'equip Mas Ferrer hi participarà. Què més farem? Mira, a part coneixerem el Barbarapithecus. M'ho miro perquè això té la seva gràcia. Barbarapithecus. Segurament és l'home més antic que va viure a Barberà i ho saben a través d'unes restes que han trobat amb més d'11 milions d'anys. 11 milions. S'assembla més als micos que nosaltres, però diguéssim que és l'últim habitant que podíem tirar enrere des de Barberà del Vallès. Per últim, farem la flashmob. Ja sabeu que cada any la fem, la flashmob per la Marató. Si voleu participar-hi, dimecres vinent, a partir de 17:45 de la tarda, farem el ball allà a la plaça de l'Ajuntament de Barberà i tothom està convidat a participar-hi. Per tant, la setmana que ve serem a Barberà del Vallès, tv3.cat/divendres. Envieu-nos fotografies d'aquesta població. Sabeu que podeu guanyar un fantàstic cap de setmana al Balneari Fontvella de Sant Hilari Sacalm. Ja ho sabeu, fotografies en horitzontal, no en vertical. És molt important, però és que cada setmana ens en trobem que ens n'envieu en vertical. Premi segur entre tots els que hi participeu. Rafael, Marcel, Sílvia, Montse, Rosa, me'n vaig aquí sota. Aquí sota, justament aquí sota, hi ha un dels pessebres més monumentals que hi ha en aquest país. I m'agradaria que el veiéssiu perquè és una autèntica joia. Però he de travessar la línia de càmeres. Jo vaig a baix, eh? Us espero, va. El pessebre monumental de Parets del Vallès, el pessebre més gran sobre taula de Catalunya, que l'esteu veient, que jo vaig arribant. A poc tinc algunes dades i he de vigilar anar-les llegint, però no caure, sobretot. Dades. S'utilitzen 5.000 quilos de sorra, 1.000 figures, 300 bombetes, 3.000 litres d'aigua. Albert Pérez, president de l'agrupació pessebrista de Parets del Vallès. Bona tarda i benvingut al programa. Bona tarda. D'aquestes dades que anava cantant mentre arribava, me n'he equivocat d'alguna? No, no, són així. Tot és just? Tot és així. Doncs deixa'm repetir una cosa, perquè jo amb aquests temes estic com preocupat, eh? El pessebre més gran sobre taula de Catalunya. Això com m'ho pots demostrar a mi? Bueno, demostrar-t'ho, no? Però de moment ningú ha vingut a dir que en tenia un de més gros. Que sigui el contrari, no? Exacte. Nosaltres l'any 96 vam entrar al rècord català dels Guinness, amb 300 metres quadrats, i després es va reduir una mica perquè vam haver d'adaptar el local, però l'actual és de 230 metres quadrats i de moment ningú ha vingut a dins
que en tenen un de més gran. I us he de felicitar perquè és preciós i suposo que vosaltres també l'estareu gaudint des de casa. Albert, et sembla bé que ens fixem en alguns detalls, que entrem com si fóssim un personatge més d'aquest pessebre? Et sembla bé? Si no et fa res, entrem a la zona de les masies. És ben bé com si m'hagués transportat a la zona d'Osona, eh? En Vic, no? O alguna masia d'aquestes pairals. Sí, és una zona que aquest any hem decidit canviar. Els altres anys fèiem masies més aïllades. Aquest any hem decidit fer més barriades, mostrar una mica el veïnat que hi havia, el dia a dia de l'activitat que hi havia aleshores. Sí. Els pagesos, la senyora que està amb les gallines... Com es movien en el seu dia a dia. Exacte. Està bé. I mostrar una mica més el veïnat en si, més que les masies tan aïllades que fem habitualment. Jo em vaig fixant també en alguns arbres i dius, és que semblen naturals. Ho són? Són naturals, excepte les palmeres, però els arbres són naturals. Els anem a buscar al bosc, són arbres secs, hi ha alzina, hi ha diferent arbust, que és tot natural. M'estic fixant també en dones que renten el riu, roba estesa, és això que dius, del dia a dia d'aquestes masies, i també de quina manera heu tractat els horts, no? Que també sembla que s'hi estigui treballant, és a dir, que les tomaqueres estiguin creixent de forma natural. Clar, aquí el que tractem bàsicament és d'ensenyar, primer, el màxim de real possible al pessebre, i després també ensenyar que es poden fer coses a nivell que la gent no pugui fer a casa, que és no són coses gaire complicades de fer, i es fan perquè la gent ho pugui després reproduir a casa perquè seva. Perquè agafi exemple. Ens agafin exemples, idees, i no coses... Sí que hi ha efectes especials, a vegades, però intentem que són coses que es puguin fer a casa. Ja en parlarem i em donaràs també algun consell. Una de les coses que m'agrada molt del vostre pessebre és que dieu que tots els camins porten a algun lloc. Tots els camins tenen un sentit, no? Exacte, estan comunicats. Tu, a vegades, encara que no t'ho sembli, que dius, aquí hi ha una muntanya i s'acaba, però no, continua, i després, quan vas donant la volta al pessebre, veus que per l'altre costat apareix el camí que havies perdut de vista entremig de les muntanyes. I si mires aquest pessebre, també d'animals no hi falten, eh? Podries muntar una granja, però d'aquelles potents, eh? N'hi ha de moltes classes i gran quantitat. També tenim tot el tema dels pastors, eh? Els pastors, bueno, tenim la cova de l'Anunciació, que són els pastors, i tenim molts escampats per ahí, però... No, sí, els tenim escampats. Tu has dit escampats per ahí. Hi ha un tema també que m'agradaria parlar, perquè pot servir d'exemple a la gent a l'hora de fer-lo a casa, que és el tema del riu. Sí, el riu... Aquí circula l'aigua realment. Aquí circula l'aigua. Aquests que hem dit, 3.000 litres? 3.000 litres d'aigua. Aquest any l'aigua es veu més tranquil·la, perquè, bueno, per variar-la una miqueta, altres anys hem tingut que se li posen unes bombes per donar-li més moviment, i aquest any vam decidir fer-la més tranquil·leta, però és un circuit tancat, tenim uns dipòsits d'aigua i va fent un circuit. I els llums, perquè parlaves de l'exemple que han d'agafar exemple per fer-ho a casa. El tema de la il·luminació, per exemple, d'un pessebre que tenim allà al menjador, el tema d'amagar la il·luminació, de vegades costa. Algun consell així que dius? Bueno, el consell és que primer de tot es té que posar les llums i després la molsa. La gent fa el pessebre i posa la molsa i després a sobre hi col·loca la filera amb el cable de les llums. Aleshores queda tot allà vist. La idea és fer-ho al revés. Fer primer les llums, a sobre hi poses la molsa, el cable et queda tapadet, i on hi ha una llumeta pots posar-hi una pedra a sobre perquè no toqui directament a la molsa, no s'escalfi, no faci coses aquestes, però queda una miqueta camuflat. Albert, et sembla bé portar els espectadors a l'infern? Perquè és un dels hits d'aquest pessebre. Sí, és un dels plats forts del pessebre. Aquest any s'ha fet un homenatge a l'obra d'en Folk i Torres, que és el seu aniversari dels Pastorets, i aprofitant que l'any passat havíem fet una cova, vam dir, doncs aprofitem-ho i fem una cosa diferent, perquè aquí mai s'han posat dimonis en aquest pessebre. En 30 anys no hi ha hagut mai dimonis, és la primera vegada. Aquí faltarà veure la reacció de la gent, si serà bona, dolenta o no. Això ho dirà al final del pessebre. Però hem decidit provar-ho i fer una cosa diferent amb molts efectes, i creiem que el resultat ha sigut molt bo. Parlem dels Pastorets de Folk i Torres, però com que estem en temporada Pastorets, deixeu-me dir que hi ha els d'en Pàmies del 1903, també hi ha els del Folk i Torres, que són del 1916, per això estem de celebració. També el del Piques, el 1954, Pastorets per arreu de
del país, a Ulldecona, al Vendrell, i tindríem una llarga llista, però d'aquells que també celebren centenari, deixeu-me parlar dels de la meva ciutat, també els Pastorets de Mataró. I ja que parlo de la meva ciutat, que també hi ha pessebristes i que fan exposició de diorames, quina gran feinada també. Vosaltres teniu el més monumental, és veritat, però de moltíssima gent que fa aquests pessebres que serveixen d'exposició i d'admiració per tothom, no? Aquest any a la federació hi ha 65 agrupacions i la majoria ha fet un diorama representatiu de l'obra folclor. I ja que has anomenat a Mataró, t'ho he de dir que l'autor de les figures del pessebre és de Mataró, és en Marçal, i ell ha fet, a més, totes les figures de tots els diorames que s'han fet d'en Folch i Torres aquest any. Doncs el felicitem. Anem a mirar el desert, perquè el desert també té unes dunes que, déu-n'hi-do, posa-t'hi tu a fer-les, ha de costar això. És complicat, perquè tu veus així i queda molt maco, però, clar, apilar la sorra costa. Aleshores, el truquillo, diguéssim, és fer-ho amb sorra humida. Nosaltres fèiem les piles amb sorra humida, s'arreglava, i quan ja la tens arreglada més o menys com tu vols, i tamises a sobre com si fos sucre, la sorra més fineta, i ja fa que quedi la duna aguantada com tu la vols, perquè si no seria impossible aguantar-la, la sorra. Ha quedat també preciós i és espectacular, almenys des de la vista també que la tenim nosaltres, vista d'ocell. Els portem al naixement? També és un dels punts claus, clar. El punt clau i l'últim punt del pessebre, el punt fort. Normalment és el quadre més vistós del pessebre, és el que arribes al final i el que procurem que sigui també més espectacular dintre del pessebre. Escolta, et sembla bé que ens acostem al taller? Perquè aquí hi ha gent que treballa, que s'ocorre perquè això sigui una realitat. I ara, admirat, que per cert, deixa'm-ho preguntar, Albert, ja l'hem inaugurat i el mantindrem fins quan? Fins al dia 22 de gener, coincidint amb la festa major d'hivern de Parets, tanquem el pessebre. Clar, vosaltres, entre muntatge i desmuntatge, gairebé deveu estar tot l'any treballant-hi. Pràcticament. Comencem a desmuntar a finals de març, i estem desmuntant fins a finals de juliol. Després parem el mes d'agost, i a finals d'agost comencem a muntar una altra vegada el que ja és el pessebre definitiu d'aquest any. Mireu també la sortida, amb aquestes escaletes. Hem d'aprofitar l'espai al màxim. Clar, és una zona secreta, això és zona de màquines. Nosaltres ara sí que som a l'exterior, sí que és la zona en què hi ha el circuit de la gent, i aquesta és la passarel·la. Avui hem obert els vidres, perquè des de casa ho podeu veure a la perfecció, però això normalment estaria tancat. Estaria tancat. Els nens aquí sobre mirant. Els nens passarien per aquí sobre per poder-ho veure. Després també tenim un carro adaptat per a minusvàlids, incapacitats, gent gran que va amb cadira de rodes. És un carro, pugen amb una rampa que tenim, i aleshores amb les cadires de rodes poden anar veient el pessebre a la mateixa alçada que nosaltres. Tenen cadira i ho tenen... L'acompanyant o nosaltres anem empujant el carro i ells ho poden veure perfectament. No queda limitat a ningú, aquest pessebre. I tot això que aquí veiem tan bonic, tan preparat, ara entrarem al taller i és on hi ha tot el personal que fa possible aquesta part. Aquí és on es porten a terme... Bona tarda a tothom, eh? Bona tarda. Aquí és on es porten a terme les idees, on es comencen a desenvolupar... i a treballar-les. Per fer tota aquesta bestiesa que heu fet, que hem vist a fora, aquest pessebre monumental i únic al país, en total, quanta gent? Som 12 persones. 12 persones, molt poc. Sí, poc. Poc. Comencem a destacar feines, per exemple, allà darrere, qui tenim i què està fent? Aquí tenim el Joan, que està tallant una façana de pòrex. Nosaltres les façanes primer les dibuixem, després comencem a tallar-les, i comencem la construcció del que serà la casa. Una feina de precisió, veiem allà baix. Sí. Passem a primera línia, aquí al costat. Què hi tenim? Aquí tenim a l'Esteve, que ja una vegada tallades les parets com les volem, està remarcant el que serien les pedres, com les vols, l'obra vista, i es va treballant de manera que fins a donar-li la forma que volem. Albert, passen de nosaltres a base de bé, Vull dir, estan enfeinats. No els molesti, no els importa que entrin càmeres. Això et serveix d'alguna cosa per explicar tant la feina que fem allà darrere com aquí davant? Això seria el començament. Nosaltres partim d'unes fotografies, després tallem els trossos, anem muntant una miqueta la casa com creiem que ha d'anar, i després, sense enganxar, està només enganxada amb palets, després anem traient els diferents trossos de parets i comencem a treballar-les. Com aquí podem veure que ja hem treballat un tros, aquesta és una part d'aquesta casa també, després treballaríem les finestres, diferents... Això fins a acabar-ho. Està bé. Escolta, passem a aquesta banda, que aquí ja es veuen com aquells detallets que trobarem al pessebre. Si us acosteu i veniu aquí, en aquesta zona, qui trobem? Tenim l'Antonio, que està pintant una teulada,
Les teules es poden fer de dues maneres. Sí. Es poden o fer individuals, que serien, per exemple, amb tires de pòrex. A veure, perdona, individuals serien aquestes que tinc aquí, exacte, just al damunt? Sí. Aquestes, eh? Val. I aquestes, que seria una teulada sencera, que és partint d'uns mollos que tenim de silicona, doncs fas després d'una teulada sencera i la pintes. Per tant, això he d'entendre que és una feinada i allò és anar més per feina. Exacte. Amb bloc de teules i així ja ho tenim ho construït. Ho has dit, perfecte. Eh? Bé, bé, bé. I aquella senyora? Tenim a la Maria, que està pintant un porxo. Sí. I l'està donant les primeres capes. Hem vist que està treballada al pòrex i després ha començat a donar les primeres capes. Deixa'm anar un moment a la Maria, que anar els deixa'm passar, que li faré una pregunta. Maria, deixa un moment de treballar. Ets l'única dona aquí dins. De moment sí. Però... bueno, n'hi ha una altra, ara que s'ha apuntat últimament. Avui no hi és, però sí, la Dolors. Però, per tant, tu ets una de les històriques? Exacte, jo sí. Jo ja porto 22 anys. Déu-n'hi-do. 22 anys, sí, sí. M'hi vaig apuntar al meu marit i ja... Continuem. Doncs vinga, continuar treballant. I allà estem fent pastanagues. Aquí tenim el jovenet de la colla, sí, que és en Josep. En Josep és el jovenet? El jovenet, bé, sí. Sí. Només té 92 anys i, com pots veure, encara segueix fent feina, fent hort, coses de l'hort, verdures, pastanagues... I aquí ho tenim treballant, les verdures de l'hort. Es poden fer en diferents materials, les verdures, poden fer amb masilles, amb fang, amb plastilina, inclús. Sí. Vull dir que les pots fer de moltes maneres. Això ja, ocurrència del que vulgui fer-ho. M'estic, que es diu Josep? Josep. Josep. Hola. Sí. Hola. 92 anys. I aquí estem. I aquí estem, aquí, aguantant. Aguantant tot el que es pugui aguantar. Home, aguantant fent el que esteu fent, sí, que és una abans feinada. Abans treballava amb ell a l'Obèstia d'aquí, sí, però ara em fan fer cosetes d'aquestes. Abans treballaves a l'Obèstia. A l'Obèstia, sí, conforme tots estem treballant. Sí, sí, perquè sí, sí. Sembla que és una cosa, però és molt pesada aquí. Hi ha que ja cap pesos, moure roques, i és una feina pesada. I aquí ve, aquí es pensa que és per tocar Josetes i dura un dia o dos i marxa. No, no. Sí, sí. Però ara ja som poca gent. Gràcies, a continuar treballant. I ens dediquem a fer cosetes aquestes. Mira, aquí les tens, les pastanagues. Això mateix, les fumulleteres, les canyes i coses d'aquestes. I que duri, que sou molt joves, que duri. Albert, vine, m'acompanyes, perquè hem de veure tota aquesta part d'aquí i els companys que tenim ens ho mouran, una miqueta. Aquí tenim en Salva. Sí. Salva, col·loca't allà i ensenya'ns allò dels llamps. Digues, digues, que ens ensenyarà com es fa els llamps que hem vist que hi havia a la cova dels dimonis, per exemple. Per tant, primer ens fixem en la part de dalt. Veus que t'aixeca aquests llamps? Aquí es marquen, es fa el dibuix dels llamps i retalles, diguéssim, la silueta que tu vols. I ara ho baixem. I ara ho baixem. I després... sense trencar-ho, a poc a poc. No pels nervis de la tele, ara que tinguéssim aquí fregat. Molt bé. Aquí hi ha la il·luminació. La il·luminació darrere, s'encenen les llums. I ara tanca avui que sortia el llampec aquí darrere. I només es veu la part que hem retallat. Vinga, anem a la següent. Aquí tenim una xemeneia. Col·loca't aquí, sisplau. Una xemeneia, que és la manera que fem servir nosaltres per fer el fum de les xemeneies de la casa. Sí. Es posa la paradeta aquesta de sota, es connecta i va sortint el fum per dalt de la xemeneia. I aquí al costat tenim aquí els xispes. Tenim un altre dels xispes, en Raimon, que està ensenyant diferents formes i coses que fem servir nosaltres per posar les façanes de les cases. Torxes, diferents punts d'il·luminació... Clar, tot això, no? Tot això, moltes, algunes són fetes manuals... I ensenya, doncs, això, la diferent manera que es poden fer. Tots aquí treballant, és una feina allò de dits, no sé amenaces. Permeteu-me que us ensenyi aquesta figura d'aquí, ja que dins del pessebre hi teníem tot el paper de les masies, mireu això, perquè és la típica comuna d'abans, i aquest que s'acopla, sabeu el que vull dir? Aquest s'acopla en aquesta zona i dius, l'agafes i el col·loques, com feien abans, ja el tens aquí a la comuna. I la tapa, després, quan has fet la feina... Espera que no li escardi segons què, ara. Patapam, ho tanques. No? Aquesta és una figura que vam fer expressament, perquè bueno, sempre es parlava del típic caganer, però nosaltres tenim cases que són obertes, com la que hem pogut veure abans, i en tenim alguna més. Aleshores vam dir, necessitem alguna cosa per representar exactament com eren on es anava abans al lavabo, que eren les comunes. I ens van fer expressament aquesta figura i vam fer aquesta comuna per poder... I ben representat. Escolta, que vinguin a Parets del Vallès, tu, a visitar-me. I tant, que vinguin a veure passar. I sobretot, aquest reconeixement de tota la gent, com a molts punts de Catalunya, que treballa per les tradicions.
decoracions. Helena, quan vulguis. Moltes gràcies. Quin pessebre i quins ginys que ens heu ensenyat per fer lluir encara més els pessebres de casa nostra. Bé, estic molt ben acompanyada. Lluís Marquina, Pilar Moner. Pilar Moner, que l'hem de felicitar, perquè estàs de quants mesos, Pilar? 6 mesos. Enhorabona. Gràcies. Escolta, doncs tot el que ens explicarà avui el Lluís Marquina, hauràs d'escoltar-ho perquè tot serà del teu interès i de tots aquells pares primerencs i no primerencs, Lluís? Dispositius, aplicacions que ens poden ajudar en aquesta època que necessites ajuda de tot arreu. Doncs bé, la tecnologia també ens ajuda, com per exemple amb balancins automàtics de ciència-ficció, com aquest que porto, o estris que ens ajudaran a interpretar coses que a vegades costa d'interpretar. Per exemple, imagina't, Pilar, que el teu nadó es posa a plorar. Escoltem un plor. És un plor. Què diries que li passa? Què li passa? Ah, això sempre penses. I ara què li passa? I ara què li passa? A vegades has anat allà al metge a les 3 de la matinada en urgències. Té mal, són gasos. Molt difícil. Però hi ha aplicacions que ens ajuden. Ens ajudaran a saber què li passa a un nadó que plora desconsoladament. Per tant, haurem d'escoltar-ho. I també t'escoltarem a tu, Pilar, perquè tu ens parlaràs de les etiquetes dels aliments. Moltes vegades intentem desxifrar què vol dir, per exemple, E900, E950. Tenim aquí una etiqueta d'un pernil salat i molts cops no sabem què volen dir totes aquestes etiquetes, totes aquestes indicacions. Doncs de seguida, amb la Pilar Moner, parlarem d'això. Com llegir les etiquetes dels productes que després mengem? Tornem en 2 minuts. Fins ara. I quan anem a comprar, Marta, sabem què porta el pernil salat, un iogurt, les galetes, les llenties, tot el que moltes vegades porta, en un pot, per exemple, un additiu. Hi ha unes etiquetes que ens donen un seguit d'informació, però les etiquetes dels productes que comprem tenen moltíssima informació més que normalment ignorem. Són els famosos, ara entrem en el món dels additius. E900, E500, la data de consum preferent, que aquesta la tenim més clara. L'origen. Avui intentarem entendre tota aquesta informació amb la Pilar, com us dèiem. Per on hauríem de començar? Per saber, per definir una mica què és el que trobem en aquestes etiquetes, no? De què ens informen aquestes etiquetes i quins reglaments segueixen, Pilar? Bé, totes les etiquetes nutricionals segueixen un reglament. Primer de tot perquè estiguin homogenitzades, perquè el consumidor sàpiga llegir-les, no? I sàpiga que totes són iguals. I després sí que hi ha certes dates que s'han de... certa informació que és obligatòria posar, no? Com, per exemple, la informació nutricional, els ingredients, data de caducitat, no? El consum preferent, com hem dit, etcètera, conservació, etcètera, diverses informacions. Com a nutricionista, aquí tenim una etiqueta, ara ho estem veient, de pernil salat, ara hi entrarem en el detall, però com a nutricionista, trobes a faltar informació en aquestes etiquetes? És a dir, més enllà del que hi ha, que ara ho veurem, què és el que no hi ha? Jo crec que haurien de ser més clares a nivell de nutrició. Tot i això, és difícil fer-ho. Per tant, jo crec que han arribat a una... una mena de consens sobre el que s'ha d'explicar al consumidor. Exactament. Molt bé. Doncs, si us sembla, tenim l'exemple d'aquesta etiqueta. Sí, mirem aquesta etiqueta del pernil, perquè, clar, així, a priori, per definició, què hi ha un pernil? Per mi només hi hauria d'haver pernil, no? Però, en canvi, si mirem l'etiqueta aquesta, veiem que hi ha un munt d'informació. Aquest no és un pernil de gla, el pernil divendres aquest, però és prou bo. No sé quins són els punts que ens hem de fixar. Per exemple, els ingredients. Pernil de porc, sal i conservants. E250, E252. Pilar, d'entrada, els E's aquests ens han d'espantar o...? No. Bé, són additius, no? Són uns conservants. Aquests són específics per... que es posen en tots els embotits, aquests, i són molt importants, perquè no es desenvolupi la bactèria que crea el botulisme. D'acord, però un moment. Aquest pernil comprat envasat porta aquest conservant. Si ens el tallen a la xarcuteria o a la carnisseria, el portarà? També el portarà. En embotits, ja des de temps tradicionals, que s'hi fiquen aquest tipus de conservants. D'acord. Escolta, per cert, que tu no pots menjar, no, ara? A les embarassades no poden menjar embotit, o sí? El pots menjar si el congeles durant 2 dies, per la toxoplasmosi.
Pots esperar. Abans de congelar un bon pernil, gairebé que t'esperis per la toxoplasmòsia que passi l'embaràs. Que, per cert, ja sé que és un parèntesi, però em deia la Pilar que tampoc pots menjar segons quin tipus de formatges. I això no és tan conegut, no? Bé, han d'estar pasteuritzats, els formatges, quan estàs embarassada. Mira, veus, això, tot això que aprens un cop ja passats tres embarassos, jo, que no està malament, menys mal que els vaig disfrutar durant l'embaràs. Que tu tot el pasteuritzat. Jo vaig tirant. Escolta una cosa. A veure, anem a les E's. Les E's aquestes que dèiem, la E900, E500, què ens estan dient? Són conservants que dius són bons per la salut, a la llarga són perjudicials, quines quantitats? E250, E252, en aquest cas. Sí, en aquest cas. No? Són additius. Additius n'hi ha de molts tipus i estan molt regulats, amb la qual la quantitat que posen en els productes alimentaris no hi ha cap problema per la salut de les persones. Però no és només aquest pernil el que prenem. Com que prenent al llarg del dia molts altres aliments, la suma de tots aquests conservants... Aquí és una... S'hauria de veure si hi ha un estudi fet sobre si hi ha un efecte sobre l'acumulació de tots els additius que anem prenent. No? Però en principi està molt regulat, tota la quantitat que s'hi posa és molt mínima, i és una quantitat que, òbviament, no et pot fer mal a la salut. Anem a mirar el pes? Perquè... Sí. Perdona, Pilar, que t'he tallat. No, sí que anava a dir, no, dins dels additius, ara que ens hi posem, potser els més polèmics són els colorants, no? Que potser no fan falta per conservar un aliment o perquè aquest aliment duri més temps, no? Sinó que són més aviat per donar-li un aspecte al producte. En aquest sentit, quina recomanació faries? Perquè com podem saber nosaltres que un determinat producte porta menys colorants? Com ho visualitzem, això? Bé, ja hi ha també la reglamentació, certs colorants, no?, que s'especifica, que potser és el que preocupa una mica més, no?, que s'especifica que pot afectar l'atenció dels infants, no? Doncs bé, doncs llavors aquests productes no haurien de ser consumits en gran volum o habitualment pels infants. Anem al pes, Marta, que anem al pes, comentaves. Perquè sempre hi ha aquests dos tipus de pes, no?, que seria el pes de contingut net i el pes escorregut. Més que res, que això és per saber la quantitat que hi hauria de pernil, o en el cas d'una llauna de tonyina, o de sardines, exactament. El pes net és la sardina amb l'oli, i el pes escorregut és només la sardina, sense l'oli. Que no omplin massa d'oli la llauna. Exacte, perquè tu sàpigues quants grams estàs comprant de sardina, que és el que estàs comprant, no? Que no estàs comprant oli. I la caducitat, perquè això l'Helena no ho té gaire clar. A veure, ara estàvem comentant abans de la publicitat que, com que hi ha la diferència entre la caducitat i el consum preferent, moltes vegades tens el dubte d'aquest consum preferent, això, quantes milles, quants mesos pots anar tirant amb aquest consum preferent, i depèn del tipus de producte. Però, per exemple, amb cubets, diguem que, de brou, això, diguem que dura més que no pas un làctic, suposo. Sí, sí. Consum preferent és per aliments que duren durant més temps, no? I llavors, el fabricant el que diu amb el consum preferent és que si el consumeixis fins a aquella data que ell diu, tot el que és sabors, olors, colors, es mantenen. No té tant a veure amb si s'ha fet malbé l'aliment. En canvi, data de caducitat, sí que a partir d'aquell dia no hauries de consumir més el producte, perquè ja hi ha bactèries que s'han desenrotllat i que et poden fer infeccions. L'etiqueta també ens indica com podem conservar tots aquests aliments. Sí. Hi ha casos que a vegades dius, per exemple, el de la mantega al matí, que potser ens agradaria tenir-la més pomada, i sempre surt freda, sempre surt dura. Altres casos que podríem trobar sobre la conservació. Què ens hauries d'explicar, Pilar? Doncs jo dic que sobre la conservació s'ha de fer molt cas del que diu el fabricant, i si el fabricant et diu s'ha de mantenir en nevera o s'ha de consumir abans de 3 dies, etc., un cop obert, s'ha de fer això, perquè realment a partir d'aquell moment ja hi ha més bactèries que et poden infectar, no? Poden causar malaltia. Els ous també van a la nevera? Sí, I ben amunt, em sembla, oi? Que ens van explicar aquí. I per què a la nevera, si normalment no els tenen a la nevera, quan els vas a comprar? És veritat. No t'ho sé dir exactament, és veritat. D'acord. Tenim més imatges de les etiquetes. Els al·lèrgens. Sense gluten, els al·lèrgens. Tot això també és molt important que ens ho expliquin en un moment en què van creixent cada vegada més les al·lèrgies. Tinc la sensació, no sé per què, no sé si per un excés d'higiene o quin és el motiu, Pilar. Sí que està regulat que ara hi ha certs aliments que s'han de posar. No? Els aliments que s'han vist que són al·lergènics s'han de destacar en el producte. Bàsicament per això que tu has dit, no? Perquè cada cop se sap més, o es coneixen més al·lèrgies, o hi ha més gent amb al·lèrgies. No? Sense gluten. Sí, també cada vegada tots som més primmirats amb el gluten. El gluten ha agafat mala premsa.
Sí. Bé, això és important, no? Si ets celíac, no ets intolerant al gluten, doncs que tu com a consumidor puguis tenir aquesta informació quan vas a comprar, no? Ara sorprèn que fins i tot a un pernil hagin d'especificar que és sense gluten, que ja ens imaginem que és sense gluten. Jo quan veig això, el primer que penso és una cosa comercial, aprofitant això que deia l'Helena, la mala premsa que té el gluten ara. Però realment que t'ho posin diu molt del que deu passar amb altres productes que potser hi ha inclòs alguna quantitat de gluten, allò que es diu, per exemple, a vegades del pernil dolç, no? Que s'hi porta patata, que s'hi porta... I aleshores potser és aquí on es cola el gluten, no ho sé, Pilar. Sí que és veritat que el gluten o el blat es fa servir per molts aliments, no? Aleshores, doncs, aquest fabricant ha aprofitat de dir doncs el meu pernil és sense gluten, tot i que pels ingredients ja veus que no pot tenir gluten perquè és pernil i sal. No? De vegades sí que és veritat que et diuen conté traces de... Sí, conté traces de és perquè el fabricant fabrica aquell producte a la mateixa fàbrica i fabrica un altre producte, per exemple, fabrica fruits secs i fabrica patates fregides. Doncs potser et pot dir que les patates fregides contenen traces de fruits secs, perquè ho fabriquen la mateixa fàbrica. Per tant, és molt important aquesta informació per als al·lèrgics. Totalment. Perquè, clar, una persona que té problemes de celiaquia, ja sabem que s'ha de cuinar amb unes paelles a banda, tot ha de ser a banda, i no pot contenir cap traça de, perquè això sí que li podria afectar, no? Sí, sí. A veure, anem a per les galetes, Marta. Sí, anem a veure l'etiqueta de les galetes, que aquí encara hi ha més ingredients, perquè, clar, un pernil és un pernil, però una galeta és... Hi ha moltíssimes coses. Per exemple, si nosaltres ara agaféssim aquestes galetes Maria divendres i diguéssim Pilar, a partir d'ara li posarem que són light, o que són naturals, o que són ecològiques, això ho podem fer així a la lleugera? No. Tot això està molt regulat. Llavors, si tu poses que són naturals o totes les naturals o light, etc., doncs has d'anar al reglament i veure si compleixes. No? Per exemple, si poses que és light, doncs ha de tenir un tant per cent menys de greix que el producte original. No? Llavors pots posar que és light. No pots ficar qualsevol cosa. Cada vegada hi ha més botigues de venda a granel de les coses. Menys packaging, d'una banda, molt més ecologisme en aquest sentit, però per l'altra també més sensibilitat pel producte que ve de la terra, diguem, i més fresc. El fet d'anar acumulant, tornem una mica al que dèiem abans, additius, conservants, productes envasats, tot això a la llarga pot tenir algun efecte perjudicial per la nostra salut? No sé si hi ha un estudi que calcula tot això, no? L'acumulació dels additius. Sí. Però tot el que es ven a granel és producte natural, amb la qual cosa aquí no hi van additius, si no haurien de ficar etiquetes. No? Tot el que és producte granel no porta etiquetes per això, perquè és un sol ingredient. A mi hi ha una cosa que em fa especialment ràbia en els productes com les galetes o com els cereals, que a vegades et diuen doncs tant el valor nutricional per 100 grams o les calories per 100 grams i després per ració. Que et diuen 20 grams. I jo què sé que són 20 grams de galetes? O sigui, jo el sé que és una galeta, dues galetes, tres galetes... Un iogurt, o això són mesures exactes, no? Perquè ho tens molt a mà, tens molt clar el que és. Però amb els pesos has d'estar pendent sempre de la balança? Sí, sí, és així. Per això et deia abans, no, al principi, que hauria de ser una miqueta més clar en alguns aspectes, no? I a més, es mesura amb què? Amb quilojoules? Amb què es mesura, això? Amb calories. Amb calories. Amb calories, ni que et fiquen els dos, però amb calories és amb el que nosaltres treballem més, no? Tenim aquí un exemple, en Pilar, a veure. Explica'ns això que estem veient, les calories estan a sota de KJ. KJ què vol dir? Sí, això no ens hi hem de fixar gaire perquè presta una mica confusió. És millor fixar-se en les calories, que és el que tothom treballa. No? D'acord. Llavors, bueno, aquí et diu per 100 grams del producte, que sempre s'ha de posar, i després una porció, que és el que tu deies, no? Una porció de 30,5 grams. Quantes galetes són, no ho saps, clar. Llavors hauries de saber quan pesa una galeta per veure quan és una porció, no? Home, més que res, perquè si una porció són 133 quilocalories i és una galeta, molt poques galetes hem de poder menjar. Perquè com era això de les calories recomanades, en el cas de que... Sí. 2.500 per una dona, aproximadament, o...? Menys. Menys per una dona. Sí. Mira, 1.800... He volgut anar una mica abans. 1.500 és més home. 1.800, 2.000... 2.000 al llarg del dia. 200, sí. Molt bé, molt bé. Depèn de l'activitat física, etcètera. Això és el que posa al final, no? La ingesta de referència,
2.000 calories. Molt bé, escolta, Pilar, doncs moltíssimes gràcies. Crec que ens has llançat un missatge de tranquil·litat, perquè massa vegades també han sortit informacions que ens han alertat sobre això dels additius, sobre la quantitat d'additius que prenem al llarg d'un dia o que podem acumular al llarg de la nostra vida. I en aquest sentit, pel que tu has explicat, tot està més que controlat. Molt bé. Gràcies, que tinguis una horeta ben curta, com es diu. Gràcies. Gràcies, Marta. I no et perdis ara mateix el que ens explicarà el Lluís Marquina, perquè ve amb tot un seguit de productes que ens poden fer la vida molt i molt més fàcil, sobretot en la relació amb els nostres fills. BBVA presenta la revolució de les petites coses. Bé, i com us dèiem, avui descobrirem tot un seguit de dispositius, d'aplicacions mòbils que ens ajudaran a fer més fàcil la nostra vida, a entendre millor els nostres fills, a que també ells puguin fins i tot descansar millor. Ara estic mirant ja el balancí, Lluís. Aquella època en la qual qualsevol ajuda és bona perquè necessites ajuda. Tantes rondes de litoral que hem recorregut en busca de la tranquil·litat. Tu ets aquelles que quan... A veure, arribava un moment que deia, escolta, a la cadireta, al cotxe i ronda amunt, ronda avall, fins que s'adormi. Això s'ha fet. Doncs t'hauria anat molt bé un dispositiu com aquest, Helena, que és un balancí automàtic, un balancí que a més podem controlar amb el nostre telèfon mòbil. És d'una empresa que es diu 4Moms i que per nens de fins a 9 quilos, és important, és el màxim, poden tenir 9 quilos com a màxim, té 5 programes diferents de moviments per tranquil·litzar els nostres nadons. Mira, t'ensenyo com funciona. Va connectat amb el nostre telèfon mòbil o amb la tauleta, i aquí tenim 5 programes, per exemple, aquest que deies tu, Car Ride, la conducció... La sensació de cotxe. Exacte, doncs mira, premem el botó i automàticament aquest balancí fa com el moviment d'un cotxe quan està circulant. Però si tens un nen que el que vol és velocitat, no pateixis, perquè tens fins a 5 velocitats per cada programa. Ara li oferim una mica més de velocitat i així el nostre nen, si encara no ha parat de plorar, perquè volia moviment, així para de plorar, però tenim el moviment d'un cangur... Avui, de totes maneres, has fet una mica de trampa, perquè avui no t'has atrevit a tu a venir amb un nadó de veritat. Home! Amb un nadó de veritat que veurem si ens enxampen, si ens enxampen amb el balancí. Si normalment ja tenim allò... situacions delicades amb els dispositius, imagina't aquí amb un nadó. No, n'hem portat un que es porta molt bé. A més, però escolta, el moviment no és l'únic que ens ofereix aquest balancí, perquè saps que diuen que el soroll blanc, el white noise, funciona molt bé també per calmar les feres, diguéssim. Doncs aquest dispositiu porta fins a 5 tipus de sorolls diferents. El de la pluja. Que relaxa. Relaxa, el d'un ventilador. El soroll de l'oceà, soroll d'aigua de mar, el del batec d'un cor... Escolta, i això està comprovat que, clar, que els nens detecten tots aquests moviments, tots aquests sons, els reconeixen. Mira, aquesta gent, que com et deia, 4Moms, saps per què li van posar aquest nom? Perquè van agafar, quan van crear aquesta empresa, van agafar 4 mares i van estar observant com s'ho feien per calmar els seus nadons. Quins moviments feien? El del peu. Sí, el del peu amunt i avall. Amb el comandament a distància. Home, és que arriba un moment que no pots fer res més que estar amb ell. No, però saps que fas aquells moviments en forma de... Sí, sí, allò, aquells... Van estar mirant tots aquests moviments i els van intentar reproduir amb aquesta màquina, un balancí, escolta. Clar, no, és que ara estic pensant que, clar, tu poses també els nens aquí i després, possiblement, quan van al cotxe, el canvi també els hi deu sorprendre. Clar. Perquè ells estan acostumats ja a això, que és realment una joia de la corona, perquè, perdona'm, que aconsegueixis dormir-te el nen amb una petita aplicació. Poder tenir les mans lliures. I les mans lliures. És una època en la qual... És un moment que la llibertat té un preu. Sí, i tant, i tant. Doncs bé, això és un balancí, però... Mira, et porto una màquina que recordarà molt les màquines de cafè. Sí. Tenim unes imatges. A veure. És una màquina que funciona en càpsules i que, a veure, com la llet materna, ja ho sabem, no hi ha res. Ho diu inclús les caixes de llet, no? Exacte, i el mateix fabricant d'aquesta màquina també ho recorda, però pel que sigui, decideixes fer biberons perquè no pots o perquè és la teva elecció, doncs bé, aquesta empresa, això de moment només es comercialitza a Suïssa, t'ofereix aquesta màquina que funciona amb unes càpsules que estan dividides per mesos perquè en qüestió de l'etapa de cada nadó... Cereals o sense cereals, i així van augmentant la nutrició. I és tan fàcil com posar la càpsula a la màquina i et fabrica el biberó, que també hi ha moments en els quals fer el biberó fa aquella mandra. Perdona, i a més deu ser molt higiènica, i per tant totes aquelles màquines que servien per esterilitzar
tots aquells biberons que teníem en dansa, tot això, amb aquesta màquina, s'ha acabat. Aquesta esterilització també pren relativització. Ens trobem tranquil·litzar, i tant que sí. Però, per tant, sí, sí, recorda molt a les màquines de cafè. És una màquina de cafè amb càpsules, de cafè, no?, de biberons, i que permet mesurar les llets, ja tu té, amb les càpsules està mesurat. De moment només es comercialitza a Suïssa, però... Oli amb un llum, tu, escolta. Càpsula, iau. Fantàstic. Dèiem que el moviment a vegades calma el plor dels nostres nadons, però a vegades no ploren perquè vulguin estar una estoneta en moviment, sinó que hi ha 50.000 motius, abans ho dèiem. Gasos, em trobo malament, tinc gana... Son... I és difícil, a vegades, diagnosticar què és el que li succeeix. És molt fort que ens portis una aplicació que et digui a tu, que ets el pare o la mare, per què plora el teu fill. Les aplicacions ja van més enllà. Hi ha moltíssimes aplicacions i fins i tot també dispositius, dispositius físics, que quan el teu nadó està plorant, el connectes, li poses al costat del nen i et diu per què està plorant. T'he portat un parell d'exemples sonors, a veure si l'aplicació és capaç d'esbrinar per què està plorant el nostre fill. Pot, per exemple, plorar d'aquesta manera. Tu sabries dir-me així, a priori, què li passa? Què són? Què són? Descobrim-ho. Poses l'aplicació al teu telèfon mòbil o a la tauleta a prop del nen. Jo callo. Tornem-hi, que no m'ho he reconegut. Tornem-hi. M'encanta, perquè és allò... que estàs esperant. Va, aplicació, digue'm què li passa. Ja ho tenim. Diu, aquest nen, com que està fent el soroll... Sí. Diu, no està confortable i potser és que té calor, té fred o que porta el bolquer mòbil. Ah, molt bé. Per tant, igual tu potser hauries pensat... Neguitós. Té gana. Intentem una altra, a veure si ens surt ràpid. Anem a veure? Anem a veure? No, no, però vaja, perdona, aquesta és una aplicació que s'han de baixar ja els pares perquè... tranquil·litza saber què li passa. Imagina't tu, en aquestes edats. Ha plorat amb ell i amb mà. Sí. A veure, tornem-hi. A veure què diu. Té gana? No m'ho diu, Helena, és igual, però la primera ens ha funcionat i ens podem donar per satisfets. És a dir, a veure, perquè els espectadors també tinguin clar com funciona això. El nen està plorant, tu li acostes a l'iPad o li acostes al dispositiu, al mòbil, el que sigui. O fins i tot aquest dispositiu que veiem. Sí, o el dispositiu. I al cap d'una estona, el mateix iPad et dirà què està passant. Sí, té gana, té son... Com esteu veient, perquè estem en directe, no és immediat. És a dir, pot trigar uns segons, pot trigar uns minuts... i després t'ho explicarà, però en qualsevol cas sí que penso que és una eina molt útil per treure't una angoixa en un moment donat. A vegades hi ha plors que són molt persistents, molt forts, molt angoixants, i pots tenir el dubte si realment al nen li està passant alguna cosa greu. També t'he de dir que els nens treballen amb una freqüència molt bèstia per l'oïda humana, i quan estan plorant de forma intensa és difícil anar a obrir el mòbil, posar-li el mòbil al costat, perquè el que vols és que jo pari. A vegades, per què ploren? Perquè tenen febre. Doncs... Termòmetre, vols un termòmetre? Doncs ara ens l'ensenyes. Ah, sí? Un petit moment per anar a la publicitat i recuperem. Fins ara. Fins ara. Ens està explicant el Lluís Marquina tots aquells aparells, tots aquells dispositius mòbils que ens poden fer la vida molt més fàcil com a pares. Abans d'anar a publicitat ens deies, i el termòmetre? El termòmetre, un termòmetre que pren, evidentment, la temperatura, com tots els termòmetres, però en aquest cas va connectat amb el nostre telèfon mòbil i
També portem unes imatges. Quan el fem servir, aquest termòmetre envia la lectura a banda de la pantalla, t'indica els graus en qüestió, i també t'envia la lectura al telèfon mòbil. Perquè a vegades et passa que quan el nen està malament o la nena... Estic veient que és molt fàcil de prendre la temperatura amb aquest termòmetre. Sí, perquè és un dels drames, també, prendre la temperatura quan el poses aquí... Sí, perquè ja saps que hi va haver tota la polèmica del mercuri, que fins a quin punt el mercuri i el que són els digitals mesuraven la mateixa temperatura. Aquí hi va haver tota una... De fet, si llegeixes a internet també hi ha moltes opinions de no, no, jo prefereixo el de tota la vida... El de tota la vida, que sempre marca la mateixa temperatura, el digital... Prens una mesura i després l'altra marca un punt diferent. Bé, en tot cas, aquest t'envia la mesura al telèfon mòbil i així tens el registre de la temperatura. Tens les referències, allò que vagues al pediatre i et pregunta a quan estava de febre al matí, ahir al vespre... Doncs aquesta era la temperatura i aquesta és la medicació que li vam donar. Exacte. Més coses, perquè tenim aquí uns rellotges. Nens més grans, si vols. Ja els nens ja han crescut, ja no els hem de posar en un balancí ni prendre la temperatura amb aquests dispositius. Però anem al parc. Clar, marxen a l'escola, potser fins i tot encara amb uns amics, encara que vagin amb algun adult, i nosaltres volem saber... On són. On són. Doncs bé, hi ha dispositius d'aquest tipus, rellotges intel·ligents, que porten un dispositiu GPS al seu interior i connexió mòbil. Per tant, en tot moment podem saber on és el nostre fill. Podem marcar una zona de seguretat, que pot ser, per exemple, l'escola, i quan el nen entra a l'escola o surt de l'escola, ens avisa, ens envia un missatge... Que ja ha arribat, o que està sortint i que ja torna cap a casa. O fins i tot li podem guardar a la memòria un telèfon, que pot ser el nostre, i si el nen necessita comunicar-se amb nosaltres, no cal que tingui un telèfon, prem un botó i ens truca, o nosaltres el truquem a ell. Això és perfecte. De tota manera, els adolescents, aquest rellotge, possiblement, que és quan volen marxar, és treure-se'l. Aquesta mateixa marca també fa rellotges per gent gran, pensant en gent que té Alzheimer, per exemple, doncs molt, també en fan per molt adults. Útil, i tant que sí. Per cert, tenim cangurs, també. Oh, un altre tema, cangurs. Hi ha una empresa de Catalunya, una empresa catalana, que ha creat un servei que es diu Cangurs de Guàrdia. Sí? Ells es dediquen una mica, per dir-ho d'alguna manera, a certificar cangurs de confiança. Tenen tota una base de cangurs i a través de l'aplicació les famílies que registren el servei, per cert, també certifiquen d'alguna manera les famílies, per tant, sempre saben si l'adreça que indiquen és correcta o no és correcta, perquè així, quan envien a un cangur, saben que l'estan enviant també a un domicili certificat, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, necessites un cangur, de moment només a la ciutat de Barcelona, el necessites ja, perquè t'ha sortit un imprevist, i en 45 minuts t'envien un cangur de confiança. Perfecte, doncs això a les portes de Nadal serà més que útil. Lluís Marquina, moltes gràcies. Fins la propera. I nosaltres posem ja per acabar a 3 minuts els que passen de les 7 de la tarda una mica de música. No és qualsevol música la que posem avui, de Quartet Mel, els guanyadors, com sabeu, de la passada edició de l'Oh Happy Day, que són el pròxim 11 de desembre a l'Auditori de Barcelona amb el concert Nadal amb Quartet Mel, acompanyats per la seva banda interpretant Nadales de sempre, també amb clau de jazz, i és un concert que, atenció, ha arranjat el prestigiós compositor Joan Albert Amargós, que avui també els acompanya al piano. Interpreten per nosaltres White Christmas. Endavant. The sun is shining, the grass is green, the orange and palm trees sway. There's never been such a day in Beverly Hills, L.A. Christmas, just like the ones I used to know, when the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow, sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas carol I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white.
moltes gràcies al quartet Mel, que com els ha canviat la vida des que vam passar per l'O Happy Day. Ara em deien fa una estona, 60 concerts han fet durant tota aquesta temporada. Doncs bé, amb aquest White Christmas nosaltres ja acabem, marxem demà, demà festa, però tornarem a ser divendres amb la Tertúlia de la Riera, el Marc Giró i els actors també d'Astronautes Houston. Tenim un cadàver. Amb tot això ens hi posarem a partir de 4:45 de la tarda. Que vagi molt bé. Adéu-siau.